apareix un cartell de color groc i negre. Sobreimpressionat damunt del groc, en negre, s'hi llegeix Festes del foc dels solsticis als Pirineus, Simposi Internacional. Sobre el fons negre hi ha els logotips de Prometheus Symposium, el d'Interreg Poctefa i el de la Unió Europea. Hola, bona tarda. Benvinguts. Reprenem la sessió, la recta final ja d'aquest simposi. Disculpeu que hi ha hagut una mica de retard. Tot seguit, escoltarem el folclorista Michael Atwood. Michael Atwood és exdirector del Centre de Tradicions Populars i Patrimoni Cultural de l'Smithsonian i membre de la facultat original del Màster de Sostenibilitat Cultural a Goucher College, a Maryland, als Estats Units. Va iniciar un programa de sostenibilitat cultural que posa el patrimoni al servei del desenvolupament comunitari. Aquest programa ha realitzat projectes a Armènia, al Bhutà, a Catalunya, als Estats Units d'Amèrica i a la Xina. Senyor Atwood, bona tarda. Bona tarda. No sé si ens sent bé. No ens sent bé. No bé. Sento res. Això és llei de Murphy. Quan hem fet les proves funcionava tot perfectament. Ho dic perquè les persones que ens segueixin online a través del canal de YouTube del Departament de Cultura sàpiguen que hi ha una logística darrere de les càmeres, unes quantes persones que treballem moltes hores, que vetllen perquè estigui tot a punt, bueno, però l'atzar sempre juga males passades. Tenim solucionat ja? Senyor Atwood, bona tarda. Sí? Bueno, moltes gràcies. És una mica incòmode perquè no puc sentir res de vosaltres, però entenc que es pot sentir-me. Bon dia des de Washington. És un gran plaer compartir amb vosaltres avui. Per mi, el tema de la sostenibilitat cultural és molt important i més a més a Catalunya, i les feies són òbviament formen una part de la cultura popular catalana molt, però molt important. Gràcies. Endavant, sisplau. Per explicar una mica la visió general de la meva presentació avui, passaré sobre el context de la globalització i les respostes que les diferents comunitats en fem i també les organitzacions internacionals. Passarem per les idees principals de la sostenibilitat amb una concentració en la resiliència, una paraula que em costa enunciar. Passarem també al concepte de la metodologia de la sostenibilitat cultural i acabarem amb exemples actuals que responen al Covid per explorar diferents respostes en diferents comunitats. Sisplau, endavant. Bueno, la globalització es manifesta de diferents formes. Òbviament, la urbanització és un element molt, molt important. Ara, més que la meitat de la població del món viu a ciutats per la primera vegada. Endavant, sisplau. També el comerç internacional canvia tot, absolutament tot, des dels productes que utilitzem per vestir-nos fins el tipus d'insectes que hi ha als boscs. És increïble la transformació que el comerç internacional ha provocat al nivell local per tot arreu. Endavant, sisplau. Òbviament, la migració massiva també transforma radicalment les comunitats, una realitat bé coneguda a Catalunya i també als Estats Units, on soc.
l'intercanvi de persones implica intercanvis lingüístics, culturals i socials que poden, resultar en innovacions molt interessants, però també pot formular situacions en què les respostes eliminin diferències culturals històricament molt importants. Endavant, sisplau. Les tecnologies informàtiques també han canviat molt, molt la forma d'interactuar i l'impacte ha seguit molt positiu en alguns àmbits i absolutament terrible en altres. Òbviament, ara mateix hi ha una polèmica política a Catalunya sobre la llei d'audiovisuals i és un exemple de les dificultats que representen les tecnologies informàtiques, però també he triat aquesta imatge perquè en comunitats amb idiomes amenaçades, també l'ús de les tecnologies pot ajudar en mantenir la comunicació entre gent utilitzant la seva llengua amenaçada. Endavant, sisplau. Bueno, les organitzacions normatives internacionals han respost a aquesta situació de la globalització. La forma més important, des de la meva perspectiva, és la Declaració Universal de Drets Humans, que inclou el dret d'expressió. I d'això tenim un fonament o una base per els drets culturals. Endavant, sisplau. Hi ha diferents convenis del UNESCO que han respost també a aquesta dificultat de la globalització i òbviament, parlo de la globalització justament perquè la pandèmia, la PAN, és global, no? és per tot arreu. I des de la meva perspectiva, les respostes culturals a la pandèmia tenen un vincul molt important a aquesta visió més global de la situació de la diversitat cultural avui en dia. Bueno, el Conveni de Diversitat d'Expressions Culturals de UNESCO té com un repte protegir i promoure la diversitat d'expressions culturals més que tot, però també sensibilitzar-se sobre el seu valor en diferents àmbits. Endavant, sisplau. El conveni de la salvaguàrdia del patrimoni cultural intangible també té fins a cert punt té reptes molt similars, molt semblants. El nivell de sensibilitzar i apreciar el PCI, perdoneu per el fet que no he canviat ICH a PCI. El PCI i apreciar-lo dintre diferents nivells, però també la salvaguàrdia del patrimoni immaterial en si, les expressions, els elements concrets. Són la concentració d'aquest conveni, que és molt important, molts països han acceptat, aprovat aquest conveni i s'han transformat els seus pràctiques i polítiques culturals per això. Endavant, sisplau. Òbviament, els objectius de desenvolupament sostenible també, per fi, inclou
la sostenibilitat de comunitats i ciutats i la salvaguardia de patrimoni cultural. Per a mi això és un pas endavant molt, però molt important. Vol dir que els nostres esforços per protegir o mantenir les expressions o els elements de PCI formen part o poden formar una part del desenvolupament sostenible. Endavant, sisplau. Bueno, les idees principals que formen el fonament de la idea de la sostenibilitat cultural. Endavant, sisplau. Aquest discurs de la sostenibilitat cultural comença originalment al fi del segle XIX, però molt més recentment, en el mig dels anys 2000, es va provocar una conversa molt forta i molt important sobre com les idees de la biologia de la conservació poden implicar-se dintre el món de la cultura i el món del PCI més que tot. Jeff Todd-Titon, un especialista en etnomuseologia i també en altres formes de PCI, va començar a escriure en un blog sobre la música i la sostenibilitat cultural. Va identificar quatre idees molt importants dintre la conservació. Diversitat, que òbviament té un vincul molt directe amb el conveni per protegir la diversitat d'expressions culturals. La interconnexió, la custòdia, que és una paraula una mica difícil a traduir des de la meva perspectiva i espero que la custòdia és treballar amb un ecosistema per mantenir-se. Implica intervencions molt metòdiques i molt intencionals per mantenir el benestar de l'ecosistema. I finalment, Titon i altres més van començar a escriure i parlar sobre la resiliència dintre la cultura. Endavant, sisplau. Bàsicament, la resiliència implica mantenir l'essència de l'expressió, però és mantenir l'essència dintre un context de canvis. En aquest cas, els canvis de la globalització o els canvis provocats per la pandèmia. Igual, l'essència es manté amb el reconeixement que el canvi no es pot parar, és que el canvi ve, el canvi es provoca causes que on no pot controlar canviar ni a vegades frenar. He posat aquí diferents definicions utilitzats per diferents autors, però la idea essencial és això: mantenir l'essència dintre un context de canvi. Endavant, sisplau. Això ens guia a una pregunta fonamental, que com fomentem la
resiliència comunitària cultural. I és una pregunta que fem de nou i de nou, de una vegada i una vegada i una vegada més, justament perquè sempre hi ha forces i estructures externes que demanen canvis o que forcen canvis. Endavant, sisplau. Bueno, des de la meva perspectiva, la resiliència resideix en la creativitat i agència humana. La agència humana, un terme molt de l'antropologia, però són els actes de nosaltres, no, les nostres accions que provoquen la resiliència. Endavant, sisplau. Bueno, aquesta creativitat nosaltres podem crear-ho dintre dintre les estructures que tenim d'herència, les pràctiques culturals que venen del passat, les estructures socials que també venen del passat, i la forma en què nosaltres responem, actuem dintre aquestes situacions. Endavant, sisplau. Des de la meva perspectiva, és molt important encloure les formes de la creativitat identificades, les formes identificades per diferents autors i pensadors dintre el món de la creativitat. La fluïdesa, cosa que no tinc encara en català, però molt important i es ve com una forma de creativitat molt important. La flexibilitat, que des de la meva perspectiva és molt, molt important quan pensem de la resiliència. I veurem després uns exemples de la flexibilitat. Originalitat també, i l'elaboració, que és molt interessant. Diferents cultures, òbviament, tenen una preferència per diferents formes, diferents menes de la creativitat. Endavant, sisplau. Bueno, el concepte de metodologia de la sostenibilitat cultural, endavant. Bàsicament, la idea és posar la gent al centre de la governança del seu patrimoni. I com és això? Endavant, sisplau. Formo part d'un grup de pensadors i autors que hem elaborat aquesta idea de la sostenibilitat cultural i la identifiquem com una pràctica de recerca recíproca, que vol dir que formem les preguntes d'investigació, de recerca, junts a la gent amb qui treballem. O sigui, som col·laboradors en un procés de recerca amb les comunitats on treballem. Aquesta pràctica, la sostenibilitat cultural, fomenta relacions socials, en un moment que ja existeixen, genera coneixement sobre l'ecologia sociocultural, en un moment local, però no sempre, però és molt important el fet que sempre enclouem un procés de generar més coneixement, més informació per informar les intervencions que venen després. La pràctica de la sostenibilitat cultural resulta sempre en intervencions ètiques i diverses que milloren la vitalitat i benestar de comunitats i les comunitats com tal i també aspectes apreciats de la seva vida expressiva, su cultura.
Això és molt important i parlo aquí per insistir una mica. Tradicionalment, la salvaguàrdia de PCI, per exemple, ha centrat més que tot en els elements de la cultura expressiva. Nosaltres entendem que és molt important mantenir la concentració en els elements d'expressió i també en el benestar de la comunitat com tal. Això es va posar-se molt clar per a mi quan una col·lega que treballa amb diferents grups indígenes aquí als Estats Units m'explica, bueno, no puc enfocar-me en salvaguardar una llengua en amenaçada quan hi ha una crisi de suïcidi en la comunitat on treballo. Bueno, això és s'entendre, no? S'entén molt bé. És que sí, fa falta començar amb el benestar de les comunitats. I la pregunta és com els elements de la cultura expressiva pot ajudar en mantenir o estendre el benestar de les comunitats. Aquesta pràctica sempre també inclou la avaloració i això és normal per a provar l'efecte de les intervencions i mantenir una conversa contínua amb la comunitat. Bueno, ara, si podem avançar, sisplau. El procés normal, això és una representació del procés de la sostenibilitat cultural abstracta i en línia, no? Normalment comencem amb relacions socials existents i d'això neix la idea d'una col·laboració. Hi ha una fase de recerca, de recaudir informació, opinions, actituds i tot això per compartir i consensuar la situació actual. Després hi ha un procés de co-creació comunitària. A vegades utilitzem també l'expressió una visió comunitària. Es fa dintre algun tipus de normalment amb reunions o tallers de col·laboració. Això resulta en projectes i activitats específics que la comunitat vol fer per respondre a la situació actual. Els projectes i activitats es fan i la valoració ens torna a altre cicle de co-creació. Endavant, sisplau. Es pot entendre també d'aquesta manera, com un cicle que no acaba. Sempre dintre un context de compromís comunitari, o sigui, hi ha una conversa estructurada i informal que continua durant tot el procés. I això és molt, però molt important per a nosaltres. Endavant, sisplau. Tot això, aquesta metodologia està basada en recerca. Hi ha un llibre molt interessant i important és per Shippers i Grant, que identifica 39 diferents factors o forces que impliquen la vitalitat d'una pràctica musical. Endavant, sisplau. Els factors i forces representen o reflexionen l'ecologia en què la forma d'expressió musical existeix
hi ha diferents dominis que han identificat. Cada factor perteneix a un domini. Aprendizatge i ensenyament, o sigui, la transmissió, molt important en tota la cultura, els portadors de tradició i les comunitats, contextes i construccions. Aquest domini és el més important i, a més, el més difícil a canviar. Inclou les actituds sobre la gènere, assumptes de prestigi, i tot això pot ser molt difícil a canviar. Bueno, però sabem a Catalunya que es pot fer. Pensem en els canvis en els castellers. Fa 30 anys no hi havia dones dintre les colles i ara sí formen una part molt important i han fet possible estructures més i més altes per sus característiques físiques. Òbviament també l'altre domini és mitjans i indústries culturals. Això és molt, molt important amb la música, però també té una importància amb les falles i qualsevol altra mena de cultura popular. I infraestructura i normatives. Infraestructura, òbviament, pot ser molt important. Pensem, per exemple, en una òpera, on hi ha un escenari, hi ha molts costums. La infraestructura és necessari i és necessària i és molt, molt gran. Endavant, sisplau. Passem ara a exemples actuals de diferents comunitats i les seves respostes a la Covid. Endavant. Podem parlar de la selecció i elevació d'un element dintre un complex festiu. Agafo Mardi Gras de Nova Orleans com a exemple. Aquí tenim un senyor que ha fet la vida preparant els floats de Mardi Gras. En aquest cas, han transformat això, han triat aquest part de la celebració i s'ha transformat en floats a casa. Endavant, sisplau. Els mateixos artistes fent la pintura i la decoració, però en lloc de posar-los en rodes, en vehicles que, o cotxes o camions, han fet això ja en cases. Endavant, sisplau. Aquesta és interessant perquè manté la forma rectangular d'un float, però es fa canviar absolutament i ara està al pati d'una casa. Endavant. En altres han fet servir l'arquitectura de les cases tradicionals de New Orleans a funcionar com un float. Endavant. Altre exemple, ara de Otavalo, Perú,
parlem aquí de l'adaptació a la norma nova i la necessitat de mantenir molt menys persones. Aquesta foto és de 2010 i veig que hi ha molta, molta gent en la celebració Indi Raimi i també té un vincul al solstici, per això he tirat aquest exemple endavant, sisplau. Bueno, en Perú la pandèmia va ser molt, molt forta i hi havia un procés d'educació sobre la salut, com hem viscut tots, no? O quasi tots. Han intentat fer-ho en les llengües locals, que és molt important també. Endavant, sisplau. Bueno, ara veus una celebració Indi Raimi molt, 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 molt més familiar, molt més. No és, ja no és del carrer, ja no és popular la mateixa forma. Aquest, tradicionalment, en aquest lloc, que és un fons, la gent feia una limpieza per començar de nou i va ser una cosa molt, però molt popular, amb molta gent. Aquí s'ha transformat en una activitat més o menys familiar. Però hi havia diferents famílies vinculades a la tradició que han mantingut aquesta costumbre, però ha acceptat que fa fer canviar-lo d'una manera, per fer-ho d'una manera saludable. Endavant, sisplau. Aquesta és una de les famílies que m'ho contaves. Endavant, sisplau. Altre exemple és canviar el lloc en què es practica una tradició. I he triat un exemple de la meva col·lega, la Meritxell Martini Pardo, que ha col·laborat amb la Coral Carmina per crear un vídeo interessant utilitzant les paraules, la letra d'una canció de Raimon en València. Òbviament, el món dels cors de Catalunya és una tradició molt important, amb molta trajectòria i història. Ha seguit transformat per la pandèmia. En clau, la Coral Carmina va patir immediatament de contagis en març de l'any passat. Però han transformat la situació. Ja fan els seus pràctiques a l'aire lliure i també les actuacions. Arnau, sisplau, el vídeo. Volia compartir el vídeo perquè és molt emocionant des de la meva perspectiva. Una canció molt important d'en Raimon sobre... A la pantalla, una imatge de les muntanyes de Montserrat i sobreimprès amb lletra blanca contra la por. Les dificultats que tots hem d'enfrontar. Les coses del seu món. Thank you.
Gràcies. L'exemple realment és que, Anna, si és possible, pots posar de nou la presentació? Sí, gràcies. Això és molt important i molt interessant des de la meva perspectiva perquè tenim aquí un grup que fa sus actuacions en un lloc nova, però també amb la intenció de respondre a la situació. Tots tenim por o hem tingut por en aquests mesos. El meu fill, per exemple, va patir de Covid en març de l'any passat quan no entendíem com funcionava la cosa. Era espantós, realment. I tots coneixem gent que han patit. Per lançar una mica la conversa que tenim pendent, des de la meva perspectiva, aquests exemples i les idees de la sostenibilitat cultural posen certes preguntes clau. Quina és l'essència de les falles que no es pot perdre? És possible que cada comunitat té una resposta, o cada colla té una resposta diferent a aquesta pregunta, però des de la meva perspectiva és molt important perquè salvaguardar l'essència és absolutament necessària per mantenir la tradició. Quines són les persones més creatives en la seva resposta a la pandèmia? O sigui, podem ajudar-nos amb les idees dels altres, no? Quines són les comunitats més dinàmiques en la seva resposta? I tornant a la primera pregunta, quins són els valors principals que les falles expressen? Des de la meva perspectiva, és aquests valors que volem mantenir i protegir i transmetre a les properes generacions. Gràcies. Estic disponible per a preguntes. Si puc sentir-les. La meva pregunta, bàsicament, era si ens podia il·lustrar amb algun tipus d'exemple pràctic
o diversos, sobre la, posar en pràctica amb les comunitats la proposta de sostenibilitat cultural. Sé que a Catalunya n'han fet un, no sé si en altres parts del món ha pogut tenir alguna experiència similar, i quins resultats hi ha hagut per la comunitat, no? Què ha contribuït pel patrimoni, per la creativitat i pel dinamisme de les mateixes comunitats i de les seves expressions culturals? Moltes gràcies. Gràcies per la gran pregunta. Realment, des de la meva perspectiva, és absolutament clau. El meu càrrec anterior vaig crear un departament de sostenibilitat cultural a l'institució Smithsonian, el Museu Nacional aquí als Estats Units, i l'equip ha fet diferents intervencions de tot arreu. Es pot veure les implicacions i els resultats en el seu lloc web. Però el procés sempre, per a la comunitat catalana, generalment, no seria cap cosa nova, realment. No seria molt diferent. Des de la meva perspectiva, una de les avantatges que té Catalunya és que la cultura d'associacionisme ajuda molt. La gent sap conversar, sap discutir les idees i arribar a un consensus. Òbviament, no sempre funciona perfectament, normal. Som humans, no? I no es pot sempre ser la millor persona, però des de la meva perspectiva, seria un procés de diferents comunitats convocant les colles, òbviament, els patrocinadors, que implica el govern local i comarcal, i pot ser també del govern de Catalunya, no sé, però també membres del públic que té un interès, un compromís amb les feies en aquesta comunitat i conversar sobre aquests preguntes. Podem elevar un sol element de la festa i fer-ho d'una manera més saludable, o és millor mantenir algun... o hi ha altra estratègia millor. La conversa, però també el recull d'informació, d'estratègies de diferents llocs. Pot ser també que l'organisme que representa les feies en termes generals pot convocar aquesta conversa. El diàleg és absolutament imprescindible i no dic això per assumptes polítics. És molt còmic en aquest moment dir això. Des de la meva perspectiva, freqüentament hi ha membres de la comunitat que queden fora d'aquestes converses. Òbviament, les colles, els practicants, els portadors de la tradició són imprescindibles, però tampoc no són els únics amb un interès i un compromís per mantenir l'expressió. Si voleu parlar amb mi després, podem parlar més concretament de com fer-ho en una comunitat específica. Espero que he començat a respondre a aquesta pregunta molt, molt clar. Sí, i tant. Gràcies, Michael. Més qüestions?
Si no hi ha més qüestions, donarem les gràcies al senyor Michael Atwood Mason i li preguem disculpes pels problemes tècnics que hem tingut. Molt agraïts que hagi participat en el simposi. Perfecte, doncs a partir d'ara ja podem escoltar en Jordi García Petit. Endavant, moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Agrair la invitació doncs, a participar realment en aquest simpòsium internacional de les festes del foc dels solsticis dels Pirineus i especialment il·lusió per això, perquè tinc, diguem-ne, una vinculació molt directa amb aquesta festa, amb el fet d'això, que sóc vaganès i, per tant, doncs, baixo les falles de fa des de que les van començar a tornar a baixar, perquè com a director del Parc Natural del Cadí Moixeró també tenim una implicació, ja que la baixada es fa dintre dels límits del parc natural i també doncs, bueno, perquè una persona diguéssim que a més d'intentar treballar per la conservació del patrimoni natural, com només pot ser un parc natural, doncs també evidentment el patrimoni cultural, tant el material com l'immaterial, formen part una mica del nostre projecte i del nostre treball del dia a dia i per tant doncs bueno, molt content de ser aquí i compartir aquesta quasi bé diria passió per les festes del foc dels solsticis. Bé, en principi, per passar-ho això, aneu passant. Ho passem, ho passo... Vale, perfecte. Bé, diguem-ne, doncs, no parlarem una mica doncs, del que és, diguéssim, el patrimoni cultural i material, però sí que remarcat amb negreta tenim això, doncs, que quan hi ha la declaració d'un element com a patrimoni cultural immaterial, doncs no n'hi ha prou amb dir estic tinc l'etiqueta i per tant puc gaudir d'aquest segell de qualitat mundial, sinó que doncs, bé, això evidentment ens obliga a assumir una sèrie d'obligacions, de responsabilitats i una d'elles, i ens ho diu la UNESCO, és aquesta que cal actuar per preservar aquest patrimoni immaterial i amb ell, evidentment, la diversitat cultural. Si passem a la següent imatge, aquí, doncs, és això. També, doncs, en la definició aquesta de patrimoni cultural immaterial, doncs, també trobem doncs, que és un element que s'ha de transmetre a generació a l'altra i, sobretot, això que aquest element, en general, té una interacció, i en aquest cas molt particular, amb la natura i amb la seva història. I, per tant, doncs, d'aquí una mica la necessitat de fer-la sostenible. Per un moment, doncs, realment hem sentit doncs, una ponència important al respecte, però diguem-ne, la centrem doncs, amb la festa que coneixem i que tenim més a prop, que és la festa de la Fiafaia. Podem passar a la diapositiva. Bé, la Fiafaia és això, té aquesta, diguéssim, aquests cinc elements, ja se n'ha parlat abastament, segur doncs, que al llarg d'aquests dos dies, en els quals malauradament jo no he pogut participar per temes professionals, doncs s'ha comentat això, que és una festa de solstici d'hivern, que des del primer moment l'hem vinculat a la gestió del medi i per tant doncs, això el Parc Natural ha tingut un paper molt important, que és una festa que sortosament torna a ser molt viva, que està inscrita en la llista de patrimoni cultural, però que té un cert risc de banalització en el sentit de que contra més popular la fem, a vegades doncs, això, més ens quedem amb la part festiva i poder doncs, oblidem una mica les seves arrels i a vegades doncs, una mica doncs, treballar per promoure-la, per millorar-la i sobretot això, per donar-li futur. Passem? Bé, el tema de la sostenibilitat de la Fiafaia una mica la podríem agrupar en tres grans àmbits. La relacionada amb la planta i la recol·lecció, perquè aquí sí que tenim un element que per nosaltres és finit i difícil d'aconseguir. Moltes falles d'això. Jo suposo que també ha de ser difícil amb algunes poblacions trobar doncs, pins, arbres prou resinosos, prou bons per poder baixar aquestes falles. I en el nostre cas, doncs, bé, és una planta, que és una planta això, que és relativament escassa i, per tant, doncs, la seva recol·lecció i la seva conservació és un element molt important per garantir el futur de la festa. El segon gran àmbit són els elements que donen suport a aquesta Fiafaia i que ara veurem,
I finalment, doncs, és això, és dir, bé, aquesta sostenibilitat ha de permetre garantir el futur d'aquest element patrimonial i material. Comencem, doncs, per la planta, si us sembla. La planta, doncs, és la Cephalaria leucantha, és una petita planta que és una planta que és perenne, és a dir, que cada any quan la tallem doncs queda una part d'ella que rebrota a l'any següent. Això, sortosament, doncs ens ajuda una mica a, si sabem com recol·lectar-la, doncs a tenir una certa garantia de que any rere any on anem a buscar-la i depenent també sempre de la climatologia que hem tingut aquell any, doncs podrem recollir suficientment herba com per poder fer la nostra faia. És una mica llenyosa, això es nota perquè això realment és força dura això, i perquè queda aquesta part basal, té una roseta de fulles basal i després doncs, treu unes tiges llargues i ramificades de forma oposada i que doncs, la millor manera d'acollir-la doncs, és fer-ho a mà i no amb unes estisores perquè amb la mà sabem on podem trencar-la i, per tant, on està seca. Si l'agafem amb unes tisores, podem tallar una part verda i, per tant, doncs, vol dir que encara no està a punt de collir. Per tant, doncs, sempre és bo poder-la agafar amb la mà. Les flors són blanques. De fet, les flors, això que veiem aquí en aquesta fotografia, és una munió de flors que la planta agrupa en petits, en unes petites capçades, unes petites boletes, i que són les que amb el temps esdevindran llavors i, per tant, també doncs, és un element molt important per garantir la festa. La floració és llarga, de juliol a setembre, i l'indret on viuen, curiosament, són indrets bastant erms. Són terrenys calcaris, assolellats i molt sovint bastant pedregosos. Vull dir que són marges de camps, cunetes de pistes o de carreteres, camps realment una mica pobres. Aquí és on trobem doncs, aquesta planta. Passem. Bé, quins elements, diguéssim, hem de fer o quines són les problemàtiques que tenim amb aquesta planta? Bé, la primera és això, és que hi ha qui la recull quasi bé doncs, això, a l'estiu. A mes d'agost ja veiem malauradament alguna persona amb algun petit feix de fiafaia, evidentment totalment verda, just acabada de florir i aquesta explotació, si és molt intensa, no garanteix la producció de llavors i no garanteix, per tant, la pervivència de noves plantes que assegurin el subministrament de la mateixa. Les cremes de marges, que és una tradició a muntanya, també pot perjudicar-la. Sortosament, avui dia està molt regulat el tema del foc i, per tant, doncs, això ha esdevingut cada vegada un problema més petit. Una altra problemàtica és l'increment de fallaires i, per tant, de persones que volen o necessiten una fiafaia perquè volen baixar la seva o perquè volen doncs, participar de la festa en els carrers i places de la vila. I això doncs, fa que cada vegada necessitem més herba i, per tant, doncs, així com abans, els entorns de Bagà o vora de Sant Julià es podia trobar ja l'herba. Avui dia, realment, doncs, hi ha gent que s'ha de desplaçar forces quilòmetres per trobar suficientment herba. Hi ha també una problemàtica i és que per alguns ha esdevingut un petit negoci particular i aleshores, clar, ja no tenim prou en collir herba per fer la nostra pròpia fiafaia o la dels fills, sinó que contra més en faci millor perquè així en podré vendre més. I això, evidentment, comporta una sobreexplotació, que és problemàtica. I finalment, i aquí amb un interrogant, no sabem si el canvi climàtic ens arribarà a afectar doncs, aquesta espècie, per tant, és un tema que haurem de tenir en compte. Bé, com podem resoldre una mica això? Doncs bé, ho resoldríem o intentem resoldre-ho intentant fixar una data d'inici de la recol·lecció. L'associació d'amic de la fiafaia, que agrupa els dos ajuntaments, Bagà i Sant Julià, de Cerdanyola, doncs va establir el fet d'això, fins i tot van fer aquest rodolí, no? La faia fins a Tots Sants no la comencis a collir i millor si és per Sant Martí. És a dir, estem parlant de mitjans finals de novembre, que és quan l'herba, diguem-ne, majoritàriament sol estar seca i, per tant, una part d'ella ja ha deixat anar la llavor i si la collim, doncs, no tindrem masses problemes per poder, doncs, assegurar que n'ha quedat suficient al terra com per crear noves plantes que amb el temps garanteixin la pervivència de les mateixes.
També s'han fet algunes campanyes que diuen quan fas la fiafaia, quan fas la fas a casa, et cau molta llavor de forma natural. I, home, és una llàstima que aquesta llavor vagi a les escombraries. Llavors doncs, es va fixar que doncs, a l'oficina del Parc Natural, que es trobava molts dies, tots els dies de l'any, la gent podia portar les restes de la faia que s'havia construït i aquestes restes, juntament amb les llavors que hi havia, han servit per poder fer sembres, sobretot a través de les escoles, tant de Sant Julià com de Bagà, per tal doncs, de per escampar una mica les plantes. S'ha fomentat també una mica el fet de que la gent la planti en horts i realment dona bon resultat, no com qui planta patates, perquè en grans estacions, però sí en petites extensions, en marges del mateix hort, doncs això doncs, està donant molt bon resultat. Penalitzar les faies verdes seria un altre element. Penalitzar sempre és una mesura que ningú volem, una mesura coercitiva, però que en algun moment s'ha començat a plantejar per evitar això, que la gent comença a collir-la al mes d'agost. I després doncs, també un tema que tenim damunt de la taula és que, això, que cada vegada hi ha més persones que venen amb aquestes festes. Nosaltres tenim la sort que, per ser la data que és, aquest creixement no és molt gran, però en altres zones, evidentment, a l'estiu és molt més gran l'afluència de visitants. I també doncs, nosaltres tenim damunt de la taula la possibilitat d'estudiar quina seria la capacitat d'acollida de les places i carrers d'aquestes dues poblacions per veure si realment en algun moment ens veiem desbordats. Passem, tenim aquí un petit exemple doncs, de canalla plantant llavors que s'havien recollit en el seu moment. Continuem més endavant. Tenim doncs, el tema dels elements de suport. Aquí doncs, el que es va fer fa poc, per exemple, doncs, era construir, en aquest cas per part del Parc Natural, un indret on iniciem l'encesa del foc, on encenem les faies abans de baixar-les, perquè si no s'havia de fer doncs, amb un bidó tallat pel mig, una cosa molt rudimentària, que bé, tampoc donava gaires garanties de seguretat, tot i la bona voluntat, i s'ha doncs, intentat fer-ho així d'una forma molt més segura. També, evidentment, la baixada i la millora del sender de baixada, que és una mica pendent, no sé si algú ha tingut l'ocasió de poder pujar fins a l'indret on iniciem la baixada, aquest camí també s'ha doncs, de millorar, i fer més segurs els llocs de sortida i d'arribada dels fallaires que baixen la falla. Per el tercer element, la tercera agrupació, diguéssim, seria doncs, això, aquesta de preservar el nostre futur. És a dir, bé, com ho fem una mica per garantir que el que és avui un èxit no vagi mica en mica perdent-se, quedant doncs s'ho mort i per tant es perdi. Per tant, ho hem de renovar-ho. I a part doncs, això d'aquestes tasques, segur que en Xavier Pedrals ha explicat, doncs, de la recuperació no només de la baixada, sinó de la música i d'altres elements, tenim uns quants que també pensem que són importants. Una d'elles és que cada vegada hem de regular més la festa i establir aquests protocols d'acollida i en el seu cas d'emergència, si fos necessari, perquè realment és una activitat que, de ser molt casolana, està esdevenint realment una activitat molt popular, molt nombrosa i, per tant, doncs aquí cal establir protocols per tenir doncs, una mica, diguem-ne, tot controlat. La senyalització de l'itinerari de baixada ens permetria, d'alguna manera, també, juntament amb la difusió de la festa, amb cartells, donar-li una perdurabilitat al llarg de tot l'any. Això a Bagà, per exemple, és una assignatura pendent, Sant Julià de Cerdanyola, en canvi, doncs, he tingut ocasió d'anar-hi, doncs això, té la festa en el carrer tot l'any, a través d'una sèrie de plafons, a través d'una fantàstica escultura, i per tant, diguem-ne, qualsevol visitant que vulgui viure mínimament què suposa la fiafaia, pot fer-ho a través d'aquesta informació. Això doncs és quelcom que a cas de Sant Julià ho tenen, en el cas de Bagà manca, i que segur que es pot millorar amb els anys i, per tant, doncs, aquesta possibilitat, fins i tot que es parlava doncs, de poder tenir col·leccions de totes les falles dels Pirineus, doncs ajudaria una mica a fer més viva la presència d'aquestes festes del foc, dels solsticis, en cada una de les poblacions. I, evidentment, doncs, això, bueno, els que la baixem fa molt de temps, doncs, fantàstic, el jovent que s'incorpora molt bé, però això ho hem de treballar fins i tot amb les generacions més petites. Hem de garantir que tinguem doncs, que el jovent i la canalla ho puguin fer-ho a través també, evidentment, de donar a conèixer com es fan les falles, vull dir, intentar dir-li a tothom que no val, millor no la comprem, l'hem de fer, perquè la festa no és només baixar-la, la festa és tot el procés i, per tant, doncs, aquest element patrimonial
és més complexa que no pas encendre una cosa i baixar-la, i per tant doncs, aquí els tallers de confecció són molt importants, i que sigui tota la població que s'impliqui, no només l'Ajuntament de Bagà o de Sant Julià, no només l'OEC de Bagà, que ajuda doncs, a fer la baixada, no només doncs, alguns comerciants, alguns artesans, alguns veïns de forma voluntària, sinó que tothom realment ja ha de poder-hi participar d'aquesta festa. Hi ha algunes imatges per deixar, això seria relacionades amb el tema dels tallers. S'han fet també, doncs, això, opuscles, s'han fet fulletons, s'han fet articles. Des del Parc Natural doncs, vam fer una fitxa, que és aquesta d'aquí, que n'hem portat per repartir-la per tothom, en la qual doncs, hi ha mínim d'informació, li s'ha de donar a conèixer el màxim possible aquesta festa. I ho hem de fer això, dèiem, des de les generacions més petites, i aquí tenim doncs, el més petit que he aconseguit trobar fotografiat, una nena petiteta doncs, que ja realment doncs, gaudeix de veure una cosa, ostres, què és això de la Fia Feia, com per exemple doncs, passa per tu, els que som d'aquí del Berguedà, doncs, també els nens ja des de ben petits, tots els bergadans doncs, juguem o juguen amb figures de Patum, doncs, perquè no juguen figures també de la Fia Feia i ja creix una mica amb aquest desig de poder-hi participar. I al principi, doncs, bé, aquesta una mica, sí que, si em permeteu, un parell d'imatges, perquè les hem passat molt ràpid, voldria un parell més endarrere, aquesta d'aquí, diguem-ne, és que perquè això són la canalla de Sant Julià de Cerdanyola. Sant Julià, diguéssim, les dues escoles treballen la Fia Feia. Sant Julià ho ha fet d'una forma molt completa, fins i tot això els ha donat aquests vestits, i realment és un molt bon exemple de com introduir la feina de treballar aquest un element patrimonial i intentar fer-lo perdurable pel futur, aquí doncs, amb una trobada en la qual doncs, la canalla de Sant Julià va participar cremant la festa. I la fotografia següent, i permeti que aquí també tingui un record, i és un molt bon exemple, diguéssim, seria memòria del Miquel Pons, el senyor aquest gran que teniu a la vostra esquerra, que durant moltíssims anys, juntament amb el Llorenç Pedrals, han fet tallers de Fia Feia, que va morir aquest any, però que ha transmès la passió en el seu net, que és el que tenen vostès a la dreta, i que realment doncs, és un excel·lent exemple de com podem garantir la festa i fer-la sostenible, no només d'un punt de vista natural, sinó també d'un punt de vista de futur, si som capaços d'implicar doncs, a les generacions que pugen al darrere nostre. Moltes gràcies. Apareix el ponent Jordi García a la mesa i Dolors Clotet al faristol. Gràcies, Jordi García Petit. Paraula. En la propera presentació. El ponent marxa. Doncs donarem la benvinguda a Lenques. Ella és l'Anna Casals i la Imma Casals, també, que les persones que ens han estat seguint van veure ahir en un vídeo que cantava molt bé. Ens parlaran de la Fira Feia. Teniu 15 minuts a partir d'ara. Hola, bona tarda a tots i a totes. Això que ha dit la Dolors, nosaltres som totes dues de Sant Julià de Cerdanyola. Som filles totes dues d'allà i som fallaires de tota la vida. A part d'això, nosaltres treballem totes dues a l'Ajuntament. I l'Ajuntament de Sant Julià de Cerdanyola feia molt temps que rumiava i tenia en ment fer una fira d'artesans per donar a conèixer el que és una mica el nostre municipi, que és un municipi de l'Alt Berguedà molt petit. Tenim una població de poc més de 200 habitants. Llavors, va ser quan es va proclamar Patrimoni de la Humanitat la nostra festa més emblemàtica, la Fia Feia, quan l'Ajuntament va tenir clar que la fira que feia tant de temps que es volia
que es volia crear aniria vinculada amb aquesta festa. Per dues raons. Una, perquè el fet de vincular la fira, un esdeveniment nou en un poble molt petit, a una festa molt arrelada i molt coneguda ja al territori, com és la festa de la Fiafaia, això ens assegurava que la fira tingués èxit. Per altra banda, vincular la fira a la festa de la Fiafaia també feia que això fos una promoció de la mateixa festa. De fet, això ja es denota en el nom de la fira. El nom de la fira és un joc de paraules. És Fira Faia. De seguida es va tenir molt clar. L'equip de govern va ser una primera idea i que va quedar doncs, fixada ja i no hi va haver cap mena de contratemps. La fira té lloc entre el primer i el segon dissabte de desembre. Neix l'any 2016, en el primer aniversari de la proclamació de les festes del foc dels solsticis com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. És una fira d'artesans i productes de proximitat que, mica en mica i any rere any, va creixent. Va creixent en nombre de participants i en nombre de visitants. Perdona, Arnau, no té... em sap greu. M'he engegat. Podríem passar a la 4, Arnau, si et sembla. Val. Per poder engegar la fira el primer any, l'Ajuntament va demanar la col·laboració de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà perquè, com ja us he comentat, nosaltres tenim un ajuntament molt petit, som dues persones treballant allà i llavors doncs, l'agència ens va donar suport amb tot el que va ser la promoció d'aquesta primera edició de la fira. Ells ens van ajudar en l'edició del cartell, per exemple. També ens van posar en contacte amb tots els mitjans de comunicació per tal de poder fer una roda de premsa en què l'alcalde i el regidor de Cultura feien saber a tota la comarca que naixia una nova fira d'artesans a nivell comarcal i també ens van facilitar un llistat d'artesans de la comarca. Per sort nostra, tenim una comarca amb molta gent emprenedora i amb molta artesania local. I per tant, doncs, com que l'agència disposava d'aquest llistat, ens el va facilitar, d'aquesta manera es va poder convidar a tota aquesta gent que formessin part de la nostra fira. De tots aquests artesans que es van convidar el primer any, amb el pas de les diferents edicions, alguns han continuat venint any rere any, d'altres per circumstàncies vàries doncs, no han pogut tornar i per sort nostra doncs, cada any se n'hi afegeixen de nous. La tipologia dels diferents artesans i parades que conformen la fira doncs, engloba gairebé tots els àmbits. Puja una noia que és d'aquí Bagà que fa joies artesanals. Fem una parada que fa enquadernació artesanal, pugem parades tèxtils de confecció, d'estampació, evidentment hi ha les parades de productes làctics, que això aquí a la comarca en tenim diversos i amb tots els seus diferents formats, infusions i estètiques naturals, reposteria artesanal, hi ha els embotits del poble, tenim una carnisseria que per sort doncs, és una carnisseria de tota la vida i continuen fent-se ells tots els embotits i ells també volen formar part d'aquesta fira i, per tant, posen parada el dia de la fira, parades de marmelades, productes autòctons de la comarca, com podria ser el pèsol negre o el blat de moro escairat, xocolates artesanes i una que per nosaltres també és de bé important, que és la de vins d'alçada. Sant Julià de Cerdanyola havia tingut fa molts anys plantació de vinya en alçada i ara hi ha una societat que s'ha creat fa pocs anys que han recuperat unes quantes feixes de les de paret de pedra seca que tenim allà, en tenim molta, i han tornat a replantar aquesta vinya. Per tant, esperem que amb el temps aquest vi, que ara no és nostre, pugui ser de les vinyes de Cerdanyola. Tot això vol dir que aquesta fira és una fira molt rica. És una fira molt rica tant en producte com en diversitat. I a més, aquesta fira té una característica molt inusual.
És una característica que, a més, la fa única, gairebé. Aquesta fira és una fira exclusivament de tarda, tarda-vespre, un dia del mes de desembre en un municipi de més de 1.000 metres d'alçada. Això va ser, en principi, com un fre per tirar-la endavant en aquesta data, perquè aquestes característiques no semblava que no facilitessin el fet de que la fira pogués tenir èxit. Tot això ha quedat ben palès i demostrat que no tenia raó de ser, perquè la fira, doncs, per sort nostra, cada any té més èxit. La fira és un esdeveniment que dona visibilitat a la festa de la Fiafaia, perquè dins dels actes de la fira sempre hi ha activitats vinculades a la festa de la Fiafaia. Tots aquests actes, tornem a estar en el mateix que us explicava al principi, tenen les dues vessants. Una, faciliten que aquesta fira tingui èxit, perquè són unes activitats que són atractives al visitant i, per tant, garanteixen que hi vingui més gent. I, per altra banda, doncs, tota aquella gent que desconeix una mica que és la festa de la Fiafaia, doncs aquest dia té l'oportunitat de conèixer-la, si més no, a grans trets. L'hora i l'espai de... Perdona, Arnau, la diapositiva número 5. L'hora i l'espai de les dues celebracions són gairebé els mateixos. Es fa tot a la plaça de l'Església a la tarda cap vespre. Una cosa el dia, entre el primer i el segon dissabte de desembre i la Fiafaia, que la fem el dia 24. Ambdós comparteixen un altre element comú, que és el foc. Per la fira, aquest foc es troba repartit tota la plaça, la següent diapo, Arnau, sisplau, es troba repartit a tota la plaça amb bidons que serveixen per escalfar tant a la gent que ve de visitant com a la gent que ve a posar les parades. El dia de la Fiafaia, aquest foc el transmeten les falles. Són aquestes falles les que ens donen escalfor i que al cap i a la fi acaben formant part del que serà la gran foguera en la que farem la rotllana i el ball de la Fiafaia al voltant del foc. Una de les activitats que forma part del programa de la fira cada any, entre d'altres, però aquesta és una de les més importants, és el taller de construcció d'una Fiafaia. Aquest taller es fa entre l'Agustí i l'alcalde, i sol ser sempre algun altre veí, pare, avi del poble, i els nens de l'escola. De l'escola i els que ja no van a l'escola, els que ja són més grans, però se'ls convida a participar d'aquest taller i a que en siguin part activa, perquè ells, de fet, és el que ja heu repetit en moltes de les comunicacions i de les ponències, acabaran sent el futur d'aquesta festa. També fem un tast de codonyat amb formatge. Això ve vinculat també a la festa, perquè el dia de la festa de la Fiafaia es fa un tast d'allioli de codony, amb pa torrat. Com que són dos esdeveniments que disten només uns 15 dies de diferència, es va optar per fer una versió diferent de l'allioli de codony i vam optar per fer el codonyat. Tenim un grup de gent gran al municipi on hi ha bastantes àvies del poble que han fet codonyat a casa seva sempre. Llavors, des de l'Ajuntament se'ls va demanar a aquestes persones si elles serien les que farien el codonyat que el dia de la Fiafaia es repartiria en els assistents a la festa. I així es va ser des del primer any i així ja ha continuat sent en cada edició de la Fiafaia. Tot plegat fa que la gent que assisteix a la fira pot veure un petit tast del que és la festa de la Fiafaia i ser-ne en part partícip. Altres esdeveniments que s'han succeït en les diferents edicions ens els explicarà ara l'Ima. Hola, bona tarda. Bona tarda a tots. Bé, com deia l'Anna, jo faré un petit resum del que dintre de la fira s'ha fet des de la seva primera edició, així a grans trets. En la seva primera edició, l'any 2016, a part de totes les activitats que us ha explicat l'Anna, que en formen part,
la penya blaugrana del poble va presentar el record de la Fiafaia. Era un record que ells van encarregar a la joiera Carme Rebelles, que és d'aquí de Bagà. A dintre dels actes es va fer aquesta presentació d'aquest record, és un record que simbolitza una Fiafaia feta amb metall. En la segona edició, l'any 2017, es van portar a terme diferents actuacions. Aquest any, l'Ajuntament havia encarregat a l'escultor ceretà Ernest Altés la construcció d'una escultura de la Fiafaia. Aquesta escultura és un reconeixement als portadors que cada any baixen les faies. És un gran bloc de pedra calcària que suporta un feix de barres d'acer inoxidable i que estan enfosquides. I en l'extrem d'algunes d'elles hi ha una peça vitrificada de color vermell fosc. Tot el conjunt que està posat a l'entrada del poble és una simplificació del fallaire amb la seva faia quan baixa amb la faia a l'espatlla. Aquesta escultura va tenir un cost realment important pel municipi, com hem dit, que és un municipi molt petit. Aproximadament va costar uns 20.000 euros. Es va finançar amb un micromecenatge dels veïns del poble, amb uns 7.000 euros, una subvenció de la Diputació de Barcelona sobre uns 8.500 euros i la resta va ser el propi Ajuntament qui va acabar de finançar l'escultura. Al lateral d'aquesta escultura hi ha una placa de ferro on hi consten el nom de tots els col·laboradors del micromecenatge. També l'any 2017 es va col·locar a l'entrada del poble, com ha dit en Jordi García Petit, uns plafons, que els teniu aquí, uns plafons que expliquen les diferents coses de la Fiafaia, des del collir-la, l'indret. Són uns plafons que estan a l'entrada del poble i es poden... Pots fer-te una idea del que és la festa. Aquests plafons van ser encarregats al fotògraf local Jordi Bas Casas i es van finançar a través de la Diputació de Barcelona. En aquest mateix any, també els alumnes de l'escola Laviol del municipi ens van ballar el Ball dels Aranyons, que havia recuperat la companyia bergadana de Folklore Total, i van fer la representació del ball, així com la representació del Ball de les Tres Parts, que s'havia ballat molt antigament també a Cerdanyola. També el va recuperar la bergadana de Folklore Total. L'edició de l'any 2018 es va presentar el conte de la Fiafaia. Aquest conte el van fer els autors Xavier Pedrals, historiador, que va ser l'autor del text, i en Jaume Capdevila, en cap, autor de les il·lustracions. El va publicar l'editorial Mediterrània. I en la mateixa fira, els dos autors van poder signar els contes a la gent que va voler. L'Ajuntament va fer un conveni amb l'editorial Mediterrània per poder cofinançar una mica l'edició d'aquest conte. A l'edició de l'any 2019 es va presentar el llibre Atles de les Festes del Foc als Pirineus, dels autors Òscar Vallverdú i Lluís Ràfols, de l'editorial El Dimoni Pelut. També van fer un taller de dibuix i manualitats amb la realització d'un punt de llibre, obert a tothom qui va voler participar-hi. A cada edició, l'Ajuntament mira de trobar un nou esdeveniment amb l'objectiu de difondre la festa de la Fiafaia i alhora fer més atractiva la Fiafaia. La promoció, la divulgació de la fira a través dels mitjans de comunicació escrits, digitals, televisius, radiofònics,
tant a nivell comarcal com a nivell supracomarcal de comarques veïnes, l'Ajuntament intenta de posar-hi un finançament extraordinari per la seva capacitat, perquè així es pugui donar a conèixer i també puguin venir més visitants i tot plegat formi part d'un conjunt de festes del mes de desembre al poble. I ara us acabarà d'explicar l'Anna una mica. Res, només per tancar una mica aquesta comunicació, enguany hagués estat la 6a edició de la Fira Faia, però serà la 5a, perquè l'any passat, amb tot el tema del Covid, doncs, evidentment, com tantes d'altres coses, es va quedar per fer. De l'edició d'aquest any no us en podem dir gaire res encara. Tenim data, serà el 4 de desembre, això sí, i aquestes activitats que formen part del seu programa d'actes des dels seus inicis continuaran sent-hi, però està encara per tancar el programa. No sabem quines innovacions hi afegirem aquest any o quina activitat atractiva hi podrem posar per això, per cridar una mica l'atenció dels possibles visitants. I només com a conclusió dius que això, aquesta fira és una fira que, per sort, va creixent any rere any, que l'objectiu de l'Ajuntament és que acabi sent una fira de referència a la comarca i que al mateix temps continuï sent un canal de difusió de la festa de la Fira Faia i que us hi esteu tots convidats i us hi esperem, evidentment. Moltes gràcies. Apareix una pantalla i sobreimpressionat en negre, 4 de desembre de 2021, 5a edició de la Fira Faia. Us hi esperem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara farem una pausa pel cafè i reprendrem la sessió amb una taula rodona a 6:45, a les 18:15. Apareix un cartell de color groc i negre. Sobreimpressionat damunt del groc, en negre, s'hi llegeix Festes del Foc dels Solsticis als Pirineus, Simposi Internacional. Sobre el fons negre hi ha els logotips de Prometheus Symposium, el d'Interreg Poctefa i el de la Unió Europea. Apareixen a la mesa els dos ponents i un moderador, Dolors Clotet al faristol. Bona tarda. Benvinguts de nou. Reprenem el simposi i anem a abordar la darrera taula rodona d'aquestes jornades. Porta un títol suggerent, que és què farem quan cremar i córrer falles sigui prohibit la gestió de les festes de falles i brandons durant la pandèmia. Modera el Xavier Roger, professor d'Antropologia Social i Cultural de la UB, i a partir d'ara us deixo les seves mans. Molt bé, doncs, molt bona tarda. Ara ja és divendres, última hora, mitja tarda, però ja estem tots molt cansats després de tantes i tantes hores que portem en aquesta sala, però animats encara doncs, amb l'última xerrada. Com que són poquets, podem mantenir les distàncies de seguretat, veieu, les distàncies aquí, com és l'única taula que ha complert la legislació, i per tant, bé. També hi ha hagut canvis doncs, de persones per motius diferents. No? I llavors, doncs, en principi, participarien la senyora Sònia Bruguera, que està online i que és alcaldessa de la Vall d'Avui, i que agraïm doncs, amb la distància, però que veiem molt, molt propera. El públic us veu millor que nosaltres mateixos. Després doncs, estava previst Roberto Serrano, però sembla que finalment no ha pogut venir, que és alcalde de Sant Juan de Plan,
I després també el senyor Philip Prader, que no ha pogut venir per motius mèdics, o sigui, a última hora ha tingut un ensurt, i serà substituït per Mathieu Forré, que ja el coneixeu, no? Que és tècnic de Tostau de Comenges, sí que el teniu aquí, i després doncs, en Xavier Ferrer, que és geògraf, investigador, escriptor, fruticultor, moltes altres coses. A la vida tots som altres coses, però no tothom s'ho posa aquí amb el currículum, però això està bé, no? Vull dir que es posi d'aquesta manera. Professionalment. Ah, bé, bueno. L'altre ja no expliquem altres coses. Bé, el títol el va posar ell, també. Què farem quan cremar i córrer falles sigui prohibit? Bàsicament el que volem i pretendríem que ja que són pocs aquestes hores, doncs que sigui una cosa doncs, el més també participativa possible, no? De que vosaltres també des del públic intervingueu i expliqueu una mica com s'ha viscut aquest temps doncs, de pandèmia, que encara no ha acabat perquè nosaltres no portem màscara ara, però vosaltres sí, no? Veure què ha passat amb les falles en concret durant aquest temps, com s'ha reaccionat, si pensem que això d'alguna manera afecta el futur o no, no? I tota aquesta sèrie de qüestions. Bé, per introduir una mica, i després ja us dono la paraula, i després al públic ja directament, durant aquests temps que hem viscut tan estrany en tots els sentits, perquè mai haguéssim imaginat doncs, que anava a passar uns anys, perquè ara ja són anys així d'aquesta manera, no? Però respecte al patrimoni immaterial en aquest cas, doncs això ha posat a la taula, jo diria, com tres tipus de qüestions. No? El fet, primer, de la cancel·lació de moltes festes. Depèn de l'època del calendari, s'han cancel·lat més o menys festes. Algunes que no s'han pogut fer directament. També és diferent la realitat del 2020 i 2021. Les d'estiu vau tenir el 2020 i després el 2021. O sigui, hi ha dues experiències. Les d'hivern només teniu l'experiència del 2020. No? Però durant aquest temps hem vist, jo crec que tots hem estat conscients que la cancel·lació ha comportat molts elements doncs, de veure realment el que estimàvem i apreciàvem, en aquest cas, aquest tipus de festes, perquè han quedat una mica com una sensació d'orfes, no? O sigui, que no es podien fer, no? I com pot ser un any sense festa, no? Potser és de les coses més greus, bueno, hi ha hagut coses molt més greus, evidentment, els morts i la malaltia en si, no? Però les festes, que tothom pensa, no, això de les festes és un moment lúdic, hem vist que realment una comunitat sense festes doncs, pràcticament no era res. No? I aquestes qüestions han afectat a totes les festes, ja des del principi. No sé si recordeu la primera imatge que es va difondre i el primer debat de festes que se'n va parlar amb les altres falles, les de València, no? Que crec que era el 16 de març, o sigui, tres dies després del tancament, es cremaven les falles sense públic, no? O sigui, només amb la presència de bombers i un guàrdia urbana. I llavors van ser unes imatges que van circular per tot el món del drama, de la tristesa. Molta gent ho seguia per YouTube, però la tristesa no, de que era aquella nit de símbols d'unes comunitats en què han quedat buides, sense res. No? O sigui, hem perdut allò que és més important a la nostra dinàmica. No? I per tant, doncs, també això amb reaccions a protestes. No? No tothom ho ha vist, no? I no gaire lluny doncs, aquí a Berga, no? Les imatges doncs, que van donar la volta també que se'n va parlar de quan, malgrat doncs, les celebracions alternatives que es van preveure, no? Algunes persones van sortir al carrer amb els seus instruments doncs, i vestits doncs, a la Batum i van treure els seus elements i van fer celebracions alternatives. O sigui que també la gent doncs, ha reaccionat doncs, alguna vegada doncs, en protestes. No? En segon lloc, també és interessant perquè hi ha hagut tot un temps de reinvenció. Ara en parlàvem a baix mentre amb el berenar, no? Reinvenció de moltes coses, de resiliència, com deia la intervenció anterior. No? S'han fet multitud de vídeos online, de missatges online, de gent que a casa seva es vestia, o la Patum online, doncs, la gent doncs, d'imatge del nen doncs, que es vestien a casa, no? D'alguna manera. T'han fet com heu fet aquí, i després ens ho expliqueu, o sigui, demanaríem doncs, que ho expliqueu els que sou d'aquí de Sant Julià i de Bagà, celebracions i versions reduïdes de la festa, simbòliques, també a la Vall d'Avui doncs, també se'n van fer diverses, no? I en d'altres festes, no? Recordeu les imatges de gegants que desfilaven, en fi, pel carrer mentre la gent ho veia als balcons. També tot això depèn de la mida dels pobles, etcètera, etcètera. I també, doncs,
també un cert tancament una mica, doncs, que algunes comunitats fallaires es van tancar d'alguna manera, no es van tancar, sinó van veure que la manera era protegir-se de l'exterior, en certa manera. I recordo el vídeo famós que hi va haver del Pallars, que deia, no vingueu, si us plau, perquè si no, no podrem celebrar la nostra festa. I la tercera qüestió és veure ara què fem, no? Què en podem aprendre de les festes, d'aquest temps? Perdó. I voldria una mica que parléssim d'aquestes qüestions, no? I com que ara estic ja fònic, primer els sentiments i després les formes alternatives. Sí, davant. Ah, bé. Jo començo online, com ho veus, eh? Si cas, comencem online. I també diu que s'ha pogut connectar amb Roberto. I, per tant, pues, molt bona tarda. Doncs bé, primer... Hola. Perdoneu, els sentiments una mica d'aquest doncs, fet i després parlem de les maneres concretes que en cada poble o en cada àrea heu pogut fer. Bona tarda, Roberto. Tu mateix. Bona tarda. Gràcies, Roberto, sí. Sí, bueno, yo creo que ahora hay nuevos retos. Jo crec que ara hi ha nous reptes, perquè jo diferenciaria com tres etapes pel que he pogut veure últimament. Una etapa seria prèvia a la declaració de la UNESCO, després hi hauria una segona etapa amb la declaració en marxa i tot el que va suposar. I ara, després de la Covid, hi havia una altra etapa que seria o que inclouria allò que està passant ara. Hi ha algunes comunitats que això els ha servit per respirar, perquè després de la declaració, en algunes poblacions vam notar força, doncs, com vaig poder dir ahir, vam notar força un augment d'afluència i també l'impacte i la pressió que hi havia sobre de la pròpia festa. I això obligava a unes exigències d'organització més grans. Després, aquests dos anys hem estat amb el Covid, dos anys una mica estranys, que ens han permès o ens han donat l'oportunitat de repensar la festa. I ara el repte és com ens hi enfrontem. Jo penso que hem guanyat temps. Penso que amb la reflexió que s'hagi pogut fer en aquest temps de pandèmia, com a mínim en la comunitat que jo represento, que és la que jo conec millor, ho estem valorant d'aquesta manera. No hi ha res que no se'n pugui treure profit. I hem pogut fer aquesta aturada i ara ens permet pensar com enfrontem els temps que venen per davant. Hauria estat molt complicat fer-ho d'un any per l'altre, però amb aquest parèntesi és menys complicat. Pel que fa a les qüestions organitzatives, està clar. Doncs aquests protocols els hem de dominar més bé, però pel que fa a la part més reflexiva, el que té a veure amb el significat de la festa i quin és el significat que té pels seus protagonistes, pels veïns i veïnes. Em sembla que en això ens hem de reeducar i diria que això passa per veure com a partir d'ara la festa ha de seguir, en alguns casos. Potser la millor intervenció és no intervenir gaire o intervenir tan poc com es pugui i és una qüestió de dosificar. Des del meu punt de vista, hi ha festes que ja no els calen més fullets publicitaris. Hi ha festes que ja estan bé com estan, segons cada poble. Potser en alguns llocs, com a França, on el repte, es deia ahir en una altra de les taules rodones, és que el repte és que hi hagi relleu i que segueixi havent-hi joves i generacions noves que s'hi incorporin. Però jo... del que conec, del sud dels Pirineus, aquest no és el cas. Potser ja som allà on volíem arribar. La festa ha obtingut un reconeixement a nivell patrimonial molt important
potser a nivell patrimonial, a nivell de política planetària, en ser reconeguts per a UNESCO és la fita màxima a la qual podíem arribar, però pel que fa a la supervivència de la festa, si valorem quins són els altres factors que la posen en recte, com poden ser la massificació, que provoquen la pèrdua de l'essència de la festa, podríem pensar que hi ha moltes festes que ja estan bé com estan. Sovint, a la meva comarca, jo veig i penso que bueno, potser no cal fer un nou tríptic. Qui vulgui venir ja sap com fer-ho, perquè si no, passarem una altra barrera i aquesta és la que aconseguirà que les pròpies persones del país ja no se sentin aquesta festa tan seva, perquè vegin que és una festa que és més dels altres que no seva. I aquí hi ha una frontera d'identitats i de sentiments que és molt difícil de salvar i que s'ha de tenir en compte. És molt interessant tot això que n'estaves parlant de cara al futur, però si mirem una mica cap al passat, com ho vau fer concretament a les vostres poblacions? Es van celebrar... Quines celebracions alternatives es van fer? Vols dir durant aquest període? Sí, sí, 2020-2021. L'any 2020 no es va celebrar, no es va fer res de res, més enllà d'un anunci a través del grup de WhatsApp del poble on s'avisava que sonarien les campanes a l'hora que ara normalment arriben les falles al cementiri. És una tradició nostra. Nosaltres aquí baixem el foc caminant des de la muntanya, però hi ha un tram, l'últim tram, que és una carrera molt, molt gran, molt exigent, fa pujada, i aquí és on es medeixen sobretot els joves. I arribem finalment al cementiri on es van situant les diferents falles fins que es fa una altra foguera. Bé, a l'hora que s'arriba al cementiri, més o menys, es van fer sonar les campanes i això és l'única cosa que es va fer. Aquest any teníem dubtes. No tot allò que es va fer es podia anunciar ni es podia publicitar, ni molt menys, encara menys fer-ho des de l'Ajuntament. No podia dir-ho jo, que sóc qui us parla, tot i que sóc fallaire de tota la vida, però per canals més directes, potser menys formals, sí que va haver-hi algunes famílies que van portar el foc. No es va fer el foc a la muntanya perquè això és molt escandalós, s'han de tramitar els permisos de foc i a l'Aragó en aquell moment no es podien demanar aquelles llicències a l'Aragó. Normalment sí que tenim facilitat per aconseguir aquests permisos perquè com a festa patrimonial. I aquest segon any, fa 4 dies, gairebé, bueno, va ser a principis de l'estiu i ja han passat alguns mesos, però el que vam fer és que moltes persones des de la porta de casa seva van sortir amb una torxa, amb una falla preparada com s'havia fet sempre a cada casa i la van portar al cementiri. Després, qui es va agrupar ho va fer amb la mascareta posada, però es va mantenir la flama. El que no vam fer va ser publicitar-ho de cap manera i qui preguntava els dèiem que no hi hauria res. A les oficines de turisme, tant de la Vall com l'oficina comarcal, no donàvem cap informació. Ni tant l'oficina de la Vall ho sabia, però l'oficina comarcal tampoc els havíem comunicat que faríem res. I va ser una festa molt pels de casa i des dels de casa, com abans. Per això crec que hem pogut fer aquesta reflexió que els comentava. Gràcies. Doncs passem a la Vall de Boí, Sònia. Doncs també, si comencem una mica per veure, recopilar aquests 2 anys, com ha anat per allà. I després ja passaríem doncs, a les reflexions. Bona tarda. Bona tarda. Jo no puc estar més d'acord amb el que diu Roberto. Vull dir que hi ha hagut un antes i un després, tant de la declaració com amb el temps aquest de pandèmia que hem viscut. En el nostre cas, les falles el 2020 es van suspendre i el 2021 es van fer d'una manera restringida, però sí que he de dir que el 2020 es van celebrar igual. Per què? Perquè hi ha aquest sentiment fallaire, no es van publicitar, es van dir que no es farien,
i ens vam trobar una mica amb la problemàtica aquesta, no? Vull dir que des de l'Ajuntament les vam suspendre, van dir que no es feien ni festes ni falles, perquè normalment aquí van lligades. Aquí tenim la particularitat de que són 5 pobles que baixen falles i el fet de que el primer poble, tot i que estiguessin suspeses, es baixessin, va crear una mica una problemàtica, no? De dir, ostres, heu suspès les falles, però tot i així les baixeu igual, no? I de trobar una mica aquesta sostenibilitat, aquest equilibri entre la baixada de falles i el que no vingués el públic a veure-les, no? Jo crec que va una mica lligat no només a la pandèmia, aquesta reflexió que hem de fer de les falles, de si és un sentiment de poble i es fa des del poble i amb la gent del poble, o és un espectacle perquè el vinguin a veure, no? Hem de buscar aquest equilibri que a vegades és una mica difícil de trobar, no? Perquè en el nostre cas hi ha algunes, que la de Durro, per exemple, que és la primera, que sol ser al voltant del 15 de juny, potser no hi ha tanta gent, no? Però després, a partir del 23 de juny, les de Boí, i la resta, que són entre juny i juliol, buscar aquest equilibri, buscar aquest gaudi de la gent que ho ha fet tota la vida, que és aquest sentiment que des que neixen pràcticament, que baixen falles, a aquesta acumulació una mica de gent, no? Ens ha fet reflexionar. Nosaltres ja estàvem una mica en el camí, en el camí de restringir una mica inclús la gent, no la gent que ve a veure, sinó la gent que les baixa, no? Perquè a vegades busquem una mica el que sigui que poder gaudir-les, poder córrer. Si tens 300 fallaires és evident que no es corren igual i que no es baixen igual, no? I estem una mica amb aquesta, a buscar aquesta sostenibilitat d'aquestes falles, aquesta continuïtat, que afortunadament no tenim problema de generacional, vull dir que la gent, els joves, la segueixen visquent i la segueixen preparant. Vull dir, la festa de les falles no és només el dia que les baixes, sinó els dies antes, que ja les prepares i com se reuneix la gent i les van a buscar els pins i les torxes i ho van preparant tot i el mateix dia de baixada, no? Estic totalment d'acord amb això, que hem de buscar aquest equilibri, que ha sigut un moment per reflexionar. Hi havia moltíssima gent que ho diu, ara sí que hem baixat falles de veritat, les hem recuperat una mica, no? Una mica aquest sentiment fallaire que són per la gent del poble i amb la gent del poble. Sempre entenent que és un reclam turístic, és evident, i que ens agrada que ens vinguin a veure, no? Però és complicat el buscar una mica aquest equilibri, no? Moltes gràcies. Doncs passem a Setània. Matías? Sí, sí, sí. Hem d'explicar la situació pandèmica, o en comença, que cal primer explicar l'especificitat del sistema administratiu, en dius especificitat, que han pesat. Si tot en 2020, l'organització 1 de la festa en temps de pandèmia, en estat francès, ja soc aperam en francès, prefet, subprefet, que és un gairebé un poder militar, heretatge de Napoleó I d'imperi francès, que és nomenat directament per l'estat, per governament, i que és encarregat de tot el que és seguretat, organització. Quina associació comuna que hace una festa, un mercat, que sigui, que de presentar la manifestació a la validació o no del prefet. I això hem d'explicar que en 2020 concordava també en França l'entrada en funció de les noves municipalitats. Una ho hem vist per tu com engevar un gran reemplaçament d'elegits, d'alcaldes que eren nous, que havien jamais portat aquestes funcions, i en mateix temps, a nivell dels organitzadors, que hi havia comitat de gestos, que hi havia aquesta frustració de no poder fer la gesta, i se parlava de baixades simbòliques, cremades simbòliques, a Arguenós, l'antic alcalde Pradera ho havia explicat avui, se posava en poques comunes, se posava la qüestió de, sense massa població, més tot un de preparar i de cremar, echar. Però m'ho echar, que heu pensat que es prepara a un més tard, mes de mai, és un treball lung, important. Doncs la gent
sostenien l'arbre en terra, que ajut e se posaven, serem pas. La pressió estatal era tal que les comunes, les comitats de gestos, que són associacions, que havien proposat de mantenir el cremado simbòlic sense massa gent, la gent que l'habitava en el cas seu, no estic validat per a mi de tanta pressió que hi havia sus els alcaldes de nou elegits. Doncs so que és que en 2020, sus oficialment de la llista inscrita 34 comunes en estat francès. Sa petita parèntesi, s'ha parlat ahir de 4.000, no sé quantes pobles, fa aires en Comenge Barús. Nosaltres, des de l'Ustau Comenge, no podem dir que senyor 4.000, no diguem que hi faus, però diguem que ho hem de verificar punt per punt. Podem dir que més o menys sus 4.000 pobles fa aires de l'estat francès, havem recensat 3 pobles que han mantingut el cremado simbòlic. Antixan de Frontinyos, Harreros de Barrusso e un de Luxonès. E tamben so qu'auen remercat e ho que casa Argenos, en poble de Senya Pradera, io cremado simbòlic, sense haver preparat un tronc esclat, mes a Massalegno, al cap d'un muntanyo, e de heio petito cremada a taula 4-5. So que eren a Argenos. E més s'amaceren a 4-5 a cap d'un muntanyo e simbòlicament un muntanyo que dominava tota la vall que s'ha dit bat disaut, donc simbòlicament que reforça un missatge fort de resistència. Sustut que pensem en un context que hem déjà desenvolupat, que en cas de gran fragilitat de la resta en general, vilatges petits, pot de gent, mantengui el resto com la de Sant Joan, que era déjà caucaren d'un acte de resistència identitària de la comunitat. Donc aquí, aquelles 3, 4, 5 poques causes que es passen, que són, des de la nostra situació, que és déjà fragilitzada, caucaren de remarcable. So que podem dir que també que és important que justament aquella fragilització que et subvergeix, és que es digui també que mantiu les comunicacions, et subvergeix de la fragilitat o les tensions que podien existir d'aquests vilatges petits i que pilleu hauran conseqüències en les anades que arriben sus la continuïtat o no de les restes en uns quantes vilatges. En 2021, que hem observat, l'autocausa que cal dir que en 2020, donc, a moment de Sant Joan, 3 pobles que han mantingut la cremada, i això que hem observat que més tard, de cap a fin d'agost, 15 d'agost, cremades que arribaren més tard, també clandestinos. En 2021, donc, podem dir que més o menys un poble sus dus que mantingui que la resta en temporada de Sant Joan o suen de cap a juillet, 15 de juillet, cap a 15 d'agost, que ha estat, com podem dir, lissat just tot l'estiu. A tal so que podem dir, viste de so que ha passat en Comenge i en Barrusso. I darrere petita informació, nosaltres, en qualque relació d'esportais de la resta, nosaltres en com a actors de terreny que de recull de les tradicions, i no poder anar justament a encontrar la gent dels vilatges, com heuen de costum, la nostra, com se diu, en força vilatge, que estic de videoconferències, microconferències cada dia, tot el mes de juny, de programar petits vídeos de 5 minuts per explicar un punt de la resta en gascú per Facebook, i a tal mantenir contacte amb la gent del país, i també tocar un altre públic més connectat, que per sostenir el públic acostumat en les nostres conferències. A tal. Doncs gràcies. I per tancar, Xavier. Bueno,
primera part. Una ronda de com va anar la situació. Bueno, de Sant Joan i Saúl, no estic segur el que va passar. Crec que tot Aragó, pues, va ser, la qüestió va ser aquesta. La Ribagorça aragonesa, des de luego, sí, va ser, pues, no hi va haver permís de foc i era una certa unanimitat, en realitat, entre el poble i el municipi, no ho fem, no ho fem, i ja està. Hi ha molta preocupació pels padrins i no es fa, i ningú sentia bé que passés res per això. No sentia bé que el cel els anés a caure sobre el cap ni res. En canvi, a altres puestos, pues sí, sentíem que com el meu poble, pues sentíem que no passava res si es feia el 2020, perquè en realitat el poble s'estava comportant com una bombolla, ja, ja era com els 40 habitants fixos i ja, pues, no era de vindre molta gent de fora. Si el públic venia, pues, seria una altra qüestió, però si s'era anunciat que no es farien, el públic no tenia per què vindre. I si de cas, pues, avisàvem els Mossos per dir si ens estan invadint el poble. I, bueno, era, pues, així com a la Vall, o sigui, a l'Aragó hi era una certa unanimitat, a la Vall de Boí l'Ajuntament va demanar un permís per fer focs simbòlics i, pues, cremar alguna cosa a la muntanya i li van donar el permís. Però l'Ajuntament del Pont de Suert va decidir no demanar el permís, ho va suspendre tot i no va demanar el permís, amb la qual cosa se van trobar, pues, això, com diu Matiu, alguns conflictes o algunes qüestions que estaven latents i palpitants, pues, afloraven del tot. I a Pont de Suert, pues, hi va haver una baixada de una quinzena de persones, els Mossos en van aconseguir identificar 10 o 12 i al cap de quasi un any els va arribar la multa per fer foc a la muntanya, no per desafiar la prohibició de fer falles, sinó per fer foc a la muntanya quan no teníem permís per encendre. Tot i que, jo no sé, el que no he pogut verificar, si van fer un foc a la muntanya i el van deixar cremant o si van encendre només una falla, perquè encendre una falla al final és com encendre un fogonet de muntanyero o encendre un metxero. És fer foc a la muntanya. Mirem-nos-ho com ens ho mirem. Aleshores, bueno, però la multa els va arribar i se l'han menjat amb patates. I bueno, amb algun altre poble van decidir no fer-ho, del mateix municipi. Amb altres pobles no estan ni censats, diguéssim, no se sap res. Però això, el meu poble, el que van decidir va ser... Van fer una assemblea molt, molt sèria. Vam establir, pues, que era un poble bombolla, però d'altres, pues, diuen, si ens porteu aquí, si correu falles, fareu vindre públic, i si morim de Covid, pues, us en recordeu tota la vida. I aleshores el plantejament era, bueno, si ve el públic, encara que no en falles, pot ser que vingui públic, perquè si els de Durro, els de Boí, i els de Rill i els de Taüll, que totes són falles que són antes de les de Llesp, han fet falles, i pot haver públic que pensi els de Llesp també faran falles, que també són uns valents, encara que ho tinguem prohibit. I aleshores pensàvem, encara que no fem les falles, potser també ve públic. Per tant, ens la carreguem igual. Si algú mor de Covid per culpa d'aquest públic que ha vingut, ens la carreguem. Els que vam impulsar la recuperació, justament, no? Per tant, ja ho teníem. Jo vaig tindre la circumstància que el dia de Sant Joan, la vetlla de falles, com el personatge del cuento que vaig escriure, em vaig fer mal al dit gros del peu, exactament, i malgreu, i no vaig poder córrer falles aquell estiu en cap puesto, el del 2020. Però, pues, la solució va ser, pues, una baixada clandestina, sense anunciar el dia, improvisant el dia, improvisant l'hora, de quasi de matinada, i sorprenent el poble, que ja s'ho esperava d'alguna manera, pues, sorprenent el poble amb les corredisses pels carrers. D'això revela una mica el... Bueno, o sigui, atès que molts dels pobles, que jo crec que són la majoria dels pobles, perquè si contem tots els que fan allàs, tots els que fan allàs, pues, tots els que fan foros i faros verticals, no?, al costat, a la part d'Occitània, pues, la gran majoria dels pobles, al final són quatre pobles els que són de la mida de Bagà o de la mida de Pont de Suert o dos o tres que són com Andorra. O sigui, de mils d'habitants on els fallaires són uns quants. A la majoria, els falles les fa el poble i, per tant, estàvem parlant de pobles bombolla on si el municipi no hi estava d'acord, pues, se revelava que hi ha un trencament, no? Hi ha una distància que no s'ha pogut salvar entre l'autoritat municipal, que no s'atrevia a desafiar les lleis sanitàries de l'Estat, amb una població que percep que aquestes lleis sanitàries de l'Estat
com lo de, bueno, les restriccions municipals, estem en una àrea de muntanya, estic segur que pues, el sentiment era el mateix, no? No podem, no? Com no? No hem de poder sortir del municipi, no? I bueno, més o menys això és el que jo sé que va passar. El 2021, pues el plantejament dels municipis va canviar i amb el, pues la iniciativa aquesta de ho farem sense públic i que no vingui ningú i tot això, pues va funcionar i se van poder fer pues, amb bastanta normalitat i pues, efectivament a tots els pobles confirmant aquesta impressió, no? De que això, hòstia, això hauria de ser sempre així. Aleshores, bueno, això, si vols que faci una reflexió, a part de l'estat de la qüestió, o... Reflexió pel futur o per ara? Bueno, una reflexió sobre la conferència que ha fet el Matthew Mason, perquè... Si et sembla, com que és més de cara al futur, acabem una mica doncs, a fer aquest estat de la qüestió ara una mica. I jo el que voldria és convidar el públic, no? Perquè hi ha gent que sou d'aquí, de Sant Julià o de Bagà, no? O d'altres llocs, també que poguéssiu explicar una mica breument aquesta experiència de com ha anat a cada lloc, perquè així tenim una recomposició una mica, que de moment hi ha moltes coincidències, però a veure, no sé, bueno, aquí en concret a Sant Julià o a Bagà, que ho vau fer a l'hivern, o a Isil, no? Vull dir, això, a Isil, no? Com anar, comencem pels hiverns, si et sembla, i després anem cap allà. Que així fem una composició i després reflexionem una mica això de... Bé, a Isil el que vam fer va ser per acord del poble, som 40 que vivim al poble, d'acord? Llavors, com una bombolla, una mica el que estava explicant el Javi, no? Llavors, com a bombolla, el que vam fer és no fer la festa de tallada de falles, però quan tocava la tallada, en petit comitè, se va anar al bosc, se van tallar i se van posar a secar. I llavors, la nit de falles, que tenia molt perill, perquè Isil crida moltíssima gent, el que es va fer, es va decidir amb tots els fallaires del Pallars fer el vídeo demanant tant els que tenien segona residència, que no estaven inclosos en la bombolla i que de seguida passàvem a 250 o a 300, perquè nosaltres tenim aquesta proporció, tant els de segona residència com els que venien d'altres pobles que no vinguessin. Per si de cas, l'Associació de Fallaires va contractar una empresa de seguretat. De tal manera que nosaltres, per entrar a la plaça, hi ha un pont i tal, i per tant hi havia una empresa de seguretat perquè no sabíem el que podia passar. I ens semblava que el que no podíem arriscar és que vinguessin 500 o 1.000 persones a les falles perquè no sabíem la reacció. La veritat és que no va venir. La gent va respectar el que vam demanar, no va venir ningú i vam gaudir de les falles com quan érem joves, i que fèiem en petit comitè. Aquí jo, Sant Julià de Cerdanyola, que primer normalment estem coordinats amb els de Bagà, ja vam decidir a través de l'associació de la FIEFAIA bastant temps abans de no fer cap mena de propaganda ni organitzar res, esperant esdeveniments, però que ja es veia que o no es faria o com a molt es podria fer de forma íntima. Nosaltres, al ser el 24 de desembre, la situació havia canviat una mica per dues coses. Una, perquè nosaltres no necessitem demanar permís de foc, perquè estem en una època que ja no cal. Simplement s'ha de fer una comunicació a l'Ajuntament sense esperar resposta. I l'altre és que en aquell moment ja estàvem amb la restricció que hi havia mobilitat dintre la regió sanitària. Aleshores sí que ens podíem trobar el risc de que vingués gent. Aleshores, a Cerdanyola vam decidir suspendre la festa, tal com es fa, i l'única cosa que vam fer, preveient que segurament hi hauria gent, perquè la situació ja faltava, ja estàvem amb 10 mesos de pandèmia i ja hi començava a haver-hi gent
que ja n'estava una mica cansada i començaven a tenir ganes de sortir, vam fer una proposta que sobretot el que veiem molt clar és que es havien d'anul·lar on hi havia concentracions de gent i vam dir a la gent que volgués cremar la falla de totes maneres que sortissin de casa de forma individual, pugessin en el lloc on s'encén, l'encenguessin sense esperar a ningú i baixessin i la que haguessin de cremar a casa seva, cadascú de forma com a molt familiar, els quins estan a la pròpia bombolla, no la bombolla de tot el poble, sinó la bombolla familiar. I llavors, les actuacions que vam prendre, una és que ens vam fer un acord amb la televisió de Berga perquè la falla es pogués retransmetre per la gent que pogués veure, vull dir, si hi havia gent que anava pel seu compte a fer-la, doncs hagués pogut veure. I això també vam fer un vídeo simulant els que ens havíem vist a l'estiu, bueno, a la primavera, en el Pallars, de desincentivant que la gent vingués, que aquest any no hi havia falles i que no vingués ningú al poble. I, de fet, es va complir, no va venir ningú i la gent va pujar. El que passa que al final la retransmissió en directe no es va poder portar a terme perquè precisament treballadors de la televisió de Berga es van haver de confinar i al final no es va poder fer. Però, bueno, coses del Covid. Es va desenvolupar tal com havíem previst, sense cap conflicte. La gent va pujar sense aturar-se, va encendre i se'n va anar directe a cremar-la cap a casa. I ja està. Gràcies. Algú més? Bé, amb el cas de Bagà, doncs una mica és el mateix que el de Cerdanyola. Es va acordar doncs, també fer un vídeo al qual es va passar a les xarxes doncs, dient que aquest any la gent no acudís a la festa perquè en principi doncs, quedava suspesa, no es faria. I l'únic que es va fer és, al final, és una baixada simbòlica. Vam posar un límit de 30 fallaires i al final no es va arribar al nombre de 30 i vam fer una mica de recorregut sense arribar a la part final del poble on ja es van quedar, diguéssim, a mig camí. I la gent del municipi, a través de l'Ajuntament, doncs es va acordar que el que volgués cremar Fia Faia, que es havia de registrar a l'Ajuntament, i al camp de futbol es van dibuixar unes parcel·les i es va fer cremar amb la gent que volia cremar, doncs amb bombolles familiars, es va posar una bombolla familiar a cada parcel·la i crec que més o menys es van apuntar cap a un centenar de persones. En principi és, diguéssim, el que es va fer l'any passat. Molt bé. Hi ha algú altre a la sala que volgués explicar alguna altra experiència? O crec que ja estan... Estan totes recollides? Bé, doncs ara... Gràcies doncs, per totes les presentacions, no?, que ens han permès veure una mica, doncs, crec que hi ha molts aspectes coincidents, no?, cancel·lació, certa ràbia, no?, en alguns llocs, no?, que porten doncs, a celebracions alternatives, problemes, no?, una mica també per les autoritats, de com gestionar una mica, vull dir, és una patata calenta, no?, el sentit doncs, que la comunitat, amb la situació sanitària, festes simbòliques, no?, celebracions alternatives, no?, i replantejament una mica que s'ha dit de moltes coses. No? Llavors, jo crec que a partir d'això s'imposa una mica aquesta pregunta, que crec que és el que anaves a reflexionar ara, no? De què ens ensenya aquest període, no? I què podem aprendre d'això de cara al futur. I com que t'he tallat abans, Xavier, doncs
torno a donar la paraula i després passarem als que esteu online una mica doncs, com a reflexió en el futur o altres coses que vulgueu. Ara me toque, pues. Ara me toque continuar. Pues, bueno, si anava a dir això, que una de les essències que ens ha proposat, busqueu quines són les essències i quins són els valors, no? Els valors principals i les essències que no es poden perdre. Aleshores, clar, això serà unes reflexions que cada un dirà la seua i després serà doncs, com una seria de fer una pluja de valors, una pluja d'essències i després anar destriant a cada poble, en realitat. Hi ha algunes, per exemple, un dels valors podria ser, un dels valors que les falles han manifestat és que han sigut capaces de traspassar com posava, els inquisidors, la Inquisició, però antes ja van passar els qüestors, van travessar els qüestors romans, han travessat el centralisme de París, han travessat moltes prohibicions, no? Els capellans s'han vist obligats a permetre-ho durant segles i segles. Aleshores, superar aquestes prohibicions i passar, i les falles s'han de fer, és igual. Fem-ho com sigui i doncs, això podria ser considerat un valor de les falles, el mateix fet de que, com? Que no es poden fer per la Covid, sí, d'alguna manera es poden fer, d'un en un, o sigui, d'alguna manera s'han de poder fer, o només quatre, però algú ha de cremar falles. Clar, autoritat sanitària, és que aquesta era una qüestió, per això vaig proposar aquest títol, què farem quan sigui prohibit córrer falles, perquè era una qüestió que ja era plantejat que vaig plantejar el llibre, algun dia ho voldran prohibir, i aleshores, què passarà? Serem prou índios per continuar corrent falles? Es posant-nos a multes, a d'altres coses? O mos plegarem quan totes les generacions anteriors no s'han plegat? No? És una qüestió que, bueno, jo ho expreso una mica, pues, si voleu, són símbols poètics, això, que mos pot ajudar a expressar-nos o a buscar quins són els valors, però no són baladís, diguem. Una de les qüestions és que els portadors de la tradició, de què parlava el ponent, no estan separats de la comunitat, a la gran majoria dels pobles fallaires. Formen part del mateix grup. No hi ha uns portadors de la tradició que siguin els que s'ocupen de les falles. Hi ha alguns pues com a les societats tribals, no? Hi ha uns líders ocasionals. A vegades hi ha algun fallaire major nombrat. Si hi ha associació, hi ha una junta, però si no, pues, normalment pues no. Hi ha un que sap com se trien els pins, hi ha un que sap com no sé què, hi ha un que obre el camí a la plaça entre els turistes per a passar. I aleshores, bueno, o sigui, si de les coses que es va fer, se va seleccionar un element per encombrar-lo, no? Les estratègies Covid que ha parlat el ponent, doncs se va seleccionar un element, doncs el pont de Suert l'únic que ens permetia venir era l'Ajuntament va dir, doncs fem un pedestal, claveu una falla i que allí una persona l'encén a la plaça, o dos o tres, no ho sé, el que vulgueu, i la cremeu allí, la deixeu cremar sense públic, no? Era el que, doncs, era seleccionar un element i encombrar-lo i deixar-lo com a símbol de tot el que no hem pogut fer. I a la pràctica el que es va fer va ser reduir molt l'assumpte, igual els fallaires a la meitat i el públic quasi al 100% el 2020 i bueno, doncs quasi al 80% de lo habitual al 2021. La reflexió que tinc per reflexionar és que una de les essències importants és que això és del poble i ho fa el poble. Bueno, no tornaré a insistir, no és de l'Ajuntament. Els ajuntaments, diguéssim, han d'acompanyar, però no són els que ho fan i no són els que ho haurien de fer. I el que ho mira és el poble. El que mira les falles són part de, com sempre ha defensat Sofia, són part dels fallaires. Els que aparquen cotxes també són fallaires, també són part de l'assumpte, perquè si no hi són, els altres tindran problemes després per passar pel poble. I els visitants que miren les falles haurien de ser, pues, o sigui, en l'essència serien els visitants, són tots coneguts d'algú que està a les falles o són parents d'un amic, amics d'uns parents, o són gent que són coneguts d'algú del poble i que van a veure les falles.
diguéssim que els que no coneixen a ningú al poble són el que podríem dir turistes, no? Turistes de socarrel. I els percentatges de el percentatge de turistes a partir d'un 10%, segur que pues, si ens dediquéssim a comptar ho podríem saber, qualsevol percentatge de turistes, i a França, a Occitània és el que tenen por, que qualsevol percentatge de turistes empeny la festa cap a, o les falles cap a l'espectacularització. Perquè això és evident, quan estàs passant la plaça, pues, si és diferent passar amb la confiança de que tu estàs cridant i mascarat, però tothom estàs entre la gent del país, o si estàs entre els turistes que aplaudixen i que fan fotos i que no saben qui ets i no... Pues no és el mateix. Aleshores, jo crec que és una de les essències. I bueno, aleshores, això mos ha de plantear una cosa molt radical. És evident que hi ha tradicions populars com la típica romeria municipal, és el temps, no? La típica romeria municipal, la típica romeria comarcal o del poble que van a l'ermita i fan el dinar, això és una tradició, és patrimoni, moltes vegades s'ha de protegir que es pugui seguir fent, però no s'hi ha de portar turistes, perquè imagineu-vos, no? Vas a fer el partit de futbol de després de la costellada de Sant Marc i 100 turistes allà mirant la cosa. Pues no, està clar que hi ha festes que no són per a ensenyar-les, que protegir-les és justament pues, no fer cap publicitat, i la festa de les falles ja està en un camí en el qual és que, o m'ho entens, són molt guapes de veure. Complicat. Molt bé. Planteges qüestions, no?, que podríem debatre molt i segurament hi ha opinions diverses, no?, sobre aquesta qüestió, no? Però una mica, doncs, passem als teu online. Xavi, per al·lusions, des del canal de YouTube, Michael Atwood ens comenta que la resistència en el temps i l'adaptació a les exigències del moment és un valor molt interessant i estès, donant suport a la reflexió que plantejava. D'acord, doncs, gràcies. Doncs passem al Roberto i la Sònia amb l'ordre que vulgueu, no? També, o sigui, com veieu, què prenem, no?, de la festa, no?, d'aquest període, no?, i quines reflexions on en clau de futur, no?, podem veure o entendre, no?, i també, no sé, aquestes qüestions, doncs, que plantejava ara últimament en Xavier, no?, Bueno, jo deixem dir que nosaltres des de l'Ajuntament, reprenent una mica la pregunta que feies una mica antes, no?, de com vam viure el 2020, nosaltres des de l'Ajuntament vam demanar els permisos de foc, perquè normalment això ho fem durant el mes de maig. Tampoc sabíem el mes de maig què passaria, per tant, vam tirar endavant. I no va ser fins a l'últim moment que, per tal de buscar aquest equilibri entre el que era la salut i la tradició o aquest sentiment, vam deixar que els permisos seguissin endavant. És evident que per nosaltres, per la Vall de Boí, les falles és algo més que una festa turística, és un sentiment del poble. No s'organitzen mai des de l'Ajuntament, sempre són els mateixos pobles, i vam permetre o vam deixar que fessin, no? El nostre problema és que no són només un poble que corre falles, sinó que són diversos, i això ens va dificultar una mica el poder justificar, tot i que s'havien suspès el que es poguessin fer, però vam dir, diguéssim que vam tancar una mica els ulls, perquè tenem aquest sentiment, perquè pensem que això es viu, que des del meu fill mateix, des dels 2 anys que corre falles, i com a tots els pobles, i per tant ho portem a dintre, no? I el deixar de córrer-les era un greuge que no es podia permetre, i com ha dit una mica Xavi, no? Vull dir, si van adoptar una sèrie de mesures tant a les ciutats com als pobles de muntanya, amb la densitat de població que teníem, i no entenem que mos ho prohibíssim, no? Però es va haver de fer i sabent nosaltres, i érem molt conscients de que es correrien igual, i per tant ho vam permetre, diguéssim, vam dir, cadascú que faci el seu sentiment. Va impedir el fet que estiguessin suspeses, va frenar una mica que vinguessin la gent a veure-les, per tant, evitar aquestes aglomeracions, i això era el que més ens preocupava, no ens baixessin falles, sinó que es poguessin baixar bé sense que hi hagués aglomeracions de gent, no? Buscar aquest equilibri era complicat, des de la posició en la que jo ocupava,
però bueno, es van baixar, no va passar res. Aquest any també, en alguns casos, s'ha hagut de fer una mica de restricció perquè no hi hagués aquesta acumulació de gent, però sempre entenent de que el sentiment fallaire va molt més enllà d'una festa popular o d'una declaració de la UNESCO, no? És una cosa que sents i que vius i que ha de perdurar. I el que diu una mica abans, no? I aquí ja, des del moment en què es van declarar, ha sigut, les visites i els turistes ha sigut exponencial. En el nostre cas no passa una mica com te passa a tu, Xavi, a Llesp, que només o són coneguts d'algú d'alguna casa del poble, no, aquí tenim molts turistes, tenim molt turisme i això en alguns moments dificulta aquesta baixada, no? Però sí que s'ha vist i que aquesta, la gent va dir són les millors falles que he baixat mai. I amb aquest sentiment jo crec que és el que hem d'anar a recuperar, no? Aquest sentiment i buscar aquest equilibri, com us deia antes, no? Una mica la sostenibilitat. La sostenibilitat jo l'entenc una mica entre buscar l'equilibri, entre poder baixar i que la gent les pugui disfrutar i les pugui gaudir com ho han fet tota la vida i el poder ensenyar aquesta festa i poder mostrar aquest sentiment, no? És molt emocionant, quan estàs a la plaça i veus entre els fallaires o quan tu entres de fallaire, no? Jo entenc, la gent que ho vol vindre a veure, no? Però també hem d'entendre que aquest sentiment va molt més enllà que una festa popular o que un atractiu turístic. I perdona una pregunta directa, no? Vull dir, sí. Ara deies això, no? Són les millors que s'han gaudit, en fi, etcètera, etcètera, no? Això ja s'ha sentit dues vegades, hem reprès l'essència fins i tot, no? De cara al futur, creus que això pot portar a adoptar alguna mesura concreta? Que alguna de les restriccions que heu fet durant aquest temps forçat per la situació de pandèmia bueno, es puguin mantenir? O, clar, és molt aviat encara, molt precipitat. Bueno, sí, què en penses com a alcaldessa i què en penses com a veïna? No? O què en pensa la gent amb la que parla? És que, de fet, aquí ja teníem certes restriccions, no? A Durro, que són les primeres, potser no les tenien, però s'hi van trobar ja antes de la pandèmia, de que com hi eren massa fallaires, tu quan entres al poble entres corrent i si són 300 fallaires, aquesta volta el poble no te la permet. I ells mateixos ja van dir ho hem de reduir d'alguna manera. Avui mateix també es limita a tots els veïns, evidentment, de la vall. Hi ha un convidat per casa, per tant, hi donem inclús una xapa, per tant, qualsevol que no tingui aquesta xapa ja no pot baixar i ho limites a 150 fallaires. A Taüll també s'han trobat igual, és a dir, aquesta restricció, aquest reduir el nombre de fallaires que baixen ja s'estava aplicant i jo crec que amb aquests dos anys que s'han fet i que s'han baixat d'una altra manera, jo crec que això tindrà continuïtat. Gràcies. Roberto? Opino una mica el mateix que el que deia la Sònia. Ha calgut que passés tot això perquè hi hagi moltes persones que pensin que com aquest any s'ha baixat d'una manera una mica més limitada, doncs que hi havia aquestes persones que deien que ha calgut que hi hagués aquesta pandèmia per sentir-nos més còmodes que mai. I crec que és aquí on cal que reflexionem. Ens hauríem de plantejar coses que abans hagués estat difícil de plantejar-nos. Parlava amb diferents ajuntaments i per mi és molt difícil com a ajuntament que possibilita la festa que organitzen els propis veïns, per mi és impossible parlar d'una manera més formal. Quan nosaltres mateixos, jo mateix, som de les persones que baixem la tieda com qualsevol altre veí. En aquest sentit és difícil aquesta dualitat, però sí que és veritat que com a ajuntament pots recuperar aquesta informació i dir, bé, doncs en la informació dels meus veïns el que he de fer és que si l'equilibri del qual parlava la Sònia era buscar aquest equilibri entre la salut i la festa, perquè les exigències sanitàries així ho exigien, jo crec que l'equilibri també està no només entre salut i festa, sinó entre permanència i festa.
I aquí el que ens hauríem de qüestionar potser és quin és el límit real de la festa per tal de poder-la mantenir com un valor patrimonial. I pensar quantes persones admet, quantes persones o espectadors es poden admetre. I potser caldria extremar-ho fins a aquest punt, és a dir, quantes persones som capaces de rebre. No només perquè ja ens ve bé que ens vegin com fem la festa, sinó perquè nosaltres com a poble no l'acabem perdent. No és el mateix que, com deia el Xavi, no és el mateix veure't reconegut, que el teu veí t'aplaudeixi, que sàpiga que ets en papi tota de casa tal, que et vegi un turista amb molt bona intenció, però pel qual només ets un element que actua. I em sembla que això, el que ens permetrà de cara al futur, després d'aquesta reflexió, és que les falles de l'any que ve, sense tanta por, doncs, admetre doncs que, per exemple, avui, que hi havia aquestes limitacions, doncs, als llocs on no hi havia limitació, dir, d'acord, doncs fins aquí hem arribat. S'ha de tallar la pista perquè no pugin més persones i pel que fa als que baixen, doncs també limitar-ho. Això és una mica de reflexions derivades de les organitzacions que s'han fet en els pobles així més petits. Moltes gràcies, Roberto. I Occitània. És diferent la situació, sí. Perquè les festes ja són més reduïdes. Això és diferent. La qüestió de la turistificació, no sé, pauso tant o poc. Justament, nosaltres, com esteu com engès, contràriament a vosaltres, no hem portat de la tradició, no hem fallat, és que hem observat de la tradició i acompanyat de la tradició. Aquesta situació de pandèmia que et subvergeix situacions diferents i de cop paradoxals d'un constat. Parlàvem de dificultats i de tensions en aquests vilatges i hi ha quants vilatges, no són generalitats, més que hi ha comunes on podem, après dos anys sense era la gesta, a un poc que aquest buit s'instal·li, és dur, entens, però que ven comunes tan ben petits que, en principi, la gent que participa en les associacions són també alcalde o consell municipal, són poca gent d'un força de responsabilitats sus poques caps. Donc aquí ho tenim, jo, la creenta de disparició no total, via temporal de la resta que tornarà o no tornarà. I aquí el nostre rol en usar Gustavo Comengés seria de, justament, d'estar aquí com a posar alternatives i ens serà de consellar tant que possible, com són situacions cada cop diferents i amb qüestió de personalitats, també. I, en paral·lel, el que hem observat, que en d'altres endrets, justament, abans la pandèmia, la qüestió que era de... N'havíem parlat aquest matí amb Bernat, que ha dit... Ujaya, que era el passat secundari, el principal, que era en força vilatges, d'avui munt d'entrar a sopar, d'avui munt d'entrar, jo dic, com mobile, d'avui munt d'entrar. Donc, canviar la data de la gesta, entrar, no caigui en mesmo temps que el poble veí i avui més de gent dels pobles veïns. I això que observam, no per tot, més en cauques vilatges, que hi ha conscientització de que un text de pandèmia que pot explicar, però que hi havia un procés que era déjà en camí, que hi ha la conscientització que hi ha, abans d'estir jo resta, en tant massa amunt, que hi ha la resta de la comunitat. Donc, aquests cremats també que estaven simbòlics o clandestins s'han sentit, s'han viscut per certes fallaires com engegues, com retrobar el sentiment d'un poble, i ni menys, ni més ni menys. I donc, paradoxalment, si tenim per certs pobles la por de disparèixer o adormir i la resta, que observem renaixents al costat, un nombre important en 2021 de renaixents de pobles que havien arrestat, que havien deixat la resta pendent 20 anys, 30 anys o més. Veurem que hi ha cases més específics, 4-5 anys d'interrupció, de respelida de la resta. I un altre cas interessant que
i on podem esperar justament nosaltres, entenc Gustau Comengés, en este acompanyador de la gesta, que és un iniciativa portada per tres vilatges, Barrenc, Guaus de Luxum i Artigues, que són pobles de Parçant de Luxum, que havien començat i que l'han concretitzat en 2021 i ho cremado en tres vilatges a tour de vegades cada any. So que és déjà la bad way d'un plusieurs moment. I donc, so que és interessant aquí, que hi deve de tornar conscientment un ur, el concepte de Besiau i de l'identitat de la bat, també, que era adormit, que aquí, que torna a sortir. Atau, so que podem dir, so que presentim, i quin podem nosaltres, entenc que acompanyar i actuar, semblen que la clau, quan sentim que el context pandèmic i amb el món de les associacions que són de més en més allats d'ells, una desmotivació, so que podem fer nosaltres, acompanyar-me, si tot, com diguem que estem aquí, de tota la nostra energia sus la transmissió cap als mainatges, cap als nens, en tal crear jo dinàmica nauer o jo sensibilització nauer que pensi que la fem. So que podem dir actualment de la visió que hem de la situació. Sí, gràcies. I ara pensava una cosa també arran del títol mateix, doncs, que vaig posar i dir que igual doncs, ens prohibeix, etcètera, etcètera, però no, ara no em referia tant en tu, Xavier, sinó sobretot una pregunta més adreçada als que heu tingut, als que teniu gestió i responsabilitat política, als alcaldes, i faig extensiu. Clar, els alcaldes o els ajuntaments, municipis, sou una petita part de la gestió, no? Hi ha una superestructura, no? Hi ha unes autoritats dalt. Heu trobat durant aquest, si podeu contestar, no? Durant aquest procés, doncs, contradiccions, doncs, amb col·laboració, no? Amb les normatives, no? Que hi havia, les autoritats, no? La col·laboració amb la policia, tot això. Caldria algun tipus, doncs, clar, hi ha unes legislacions que no em refereixo tant a la sanitària, sinó l'accés, etcètera, etcètera. Tot això, com s'hauria de legislar algun altre tipus de qüestions? O heu trobat col·laboració de cara al futur? O quines contradiccions es plantegen? Primer pregunto a l'Ajuntament i després tu o extensiu. Bé, en el nostre cas, ja antes, inclús durant la pandèmia, sobretot el 2021, nosaltres el que fem és uns dies antes, o sigui, nosaltres des de l'Ajuntament el que fem simplement és ajudar a la gestió. Els accessos són estrets i el que fem és gestionar de manera que es posa un servei de taxis amb els pobles amb què no es pot accedir, per tant, que la gent pugui deixar els cotxes i no col·lapsar els accessos als pobles, perquè per qualsevol cas d'emergència que els bombers o ambulàncies puguin passar amb tota la tranquil·litat. Per tant, des de l'Ajuntament el que fem és una mica ajudar a que aquesta festa es pugui celebrar amb tota seguretat i amb tota tranquil·litat. I sempre, uns dies antes, ens reunim entre l'Ajuntament, els Mossos d'Esquadra, el cap de brigada, per tal d'organitzar una mica el dispositiu aquest, amb els taxistes també, que són els que fan el transport des del punt on diem a la gent que deixin els cotxes. Hem trobat sempre total col·laboració, inclús de veïns que deixen els seus prats perquè la gent pugui aparcar. Per tant, jo crec que nosaltres el que farem és tornar una mica a el que vam fer ja el 2019, no? Vull dir, coordinar una mica entre totes les forces o totes les autoritats per tal de donar seguretat a que aquestes festes es pugui fer. Perquè al final el que diuen no les organitzem des de l'Ajuntament, sinó que les organitzen els veïns i el que crec que des de l'Ajuntament hem de fer és facilitar que les puguin celebrar amb les màximes garanties. Sí, mediar, interceder un poco y... Sí, el que hem de fer és mediar i intercedir una mica i positivitzar. I aquestes serien les tres coses, crec jo, possibilitar. És a dir, que la festa sigui possible. Hi ha actuacions que ja es feien abans, perquè quan cal aquesta coordinació, doncs són els propis ajuntaments
els que es converteixen en interlocutors dels veïns i en aquest cas, per exemple, en el nostre, és l'Ajuntament qui demana el permís del foc i és per l'Ajuntament també que ha de procurar que aquest operatiu de protecció civil, quan calgui actuar o de trucar, si hi ha, per exemple, una previsió d'acumulació de vehicles a les cunetes per evitar que no es multi les persones que aparquen a l'Arsen. Doncs és aquesta funció de mediació i és això el que hem de seguir fent. I durant aquest període hi ha contradiccions amb les autoritats d'altres administracions. Hi ha alguna cosa que es pugui millorar en aquest sentit? De la pròpia legislació que hi ha o d'aquesta legislació que coarta o limita d'alguna manera aquestes possibilitats d'intervenció municipal, perquè, clar, no esteu sols. O, bé, no esteu sols, segons com es miri. En el nostre cas, vull dir que no tenim ajuda de ningú. Tenim ajuda dels Mossos d'Esquadra, també són els encarregats del foc, com així com de demanar ambulància, de demanar o d'avisar els bombers de les dates amb les que se celebrarà, però som l'Ajuntament que organitzem o que coordinem una mica tot aquest operatiu i per procurar això. Però no tenim cap administració ni que ens prohibeixi ni tampoc que ens doni un cop de mà específic per la celebració de les festes de les Falles. O sigui, jo crec que ens passa moltes vegades, no? Que els ajuntaments a vegades estem una mica sols en segons quins coses. Però bueno, fins ara ha funcionat bé. I jo crec que ho podem seguir fent d'aquesta manera. Sí, jo penso que en aquest sentit... Sí, jo crec que en aquest sentit un ajuntament és força sobirà. Força sobirà pel que fa a les seves accions, per bé i per mal. Això, com deia la Sònia, al final estem sols. Però també com a responsables de gestionar allò que està al nostre entorn, em sembla que això és un al·licient perquè es pugui seguir veient que la festa està dipositada en la ciutadania dels pobles. Al cap i a la fi, l'Ajuntament no és més que l'administració més propera, és el que es diu, però en aquest cas és totalment veritat. Aquest és el nostre cas, com el cas de molts dels pobles, aquest és un element tan actiu a la festa com els propis veïns, però perquè també són veïns. I jo crec que aquesta autonomia que tenim els ajuntaments, en aquest cas, doncs, si la fem servir de manera adequada, em sembla que és una de les coses que crec que segueix, val la pena seguir practicant aquesta soledat, tot i que a vegades ens trobem a faltar la intervenció d'altres administratius, però pel que fa a la celebració de la festa podem gaudir d'aquesta celebració. És que nosaltres també som fallaires, Roberto, per tant som un veí més i el que fem és simplement és organitzar i contribuir a l'organització i després doncs estem esperant que arribi la mitjanit per baixar la falla, com els altres, oi? Ja el títol, realment creus que algun dia es prohibirà encendre foc? Sí, bueno, ja, o sigui, jo no m'ho podia pensar, però vull dir que això un dia pot arribar i ara està clar que la Iglesia no serà, vull dir, la Iglesia, si el capellà d'un poble se li entestés que això és pagar i que no sé què, pues, ningú li faria cas. Jo poc me pensava que pogués ser una situació com aquesta la que portés una prohibició de fer falles. Que bueno, no mos ho pensàvem ningú, que això pogués... Bueno, no ho sé, sí, si ho pensava algú, però des de luego no érem anat a la concreció de dir, això és un risc per a que se prohibisquen les falles. Jo penso que el risc més gran que hi ha i que sí que ve d'una administració superior seria del Departament de Medi Natural, que hi hagi, que és que un any era un risc d'incendi molt alt, molt alt, molt alt, i ens hi trobarem. Ens podem trobar amb incendis, que ja n'hi ha hagut de petits, no? Inclús amb el permís i tot, doncs ens podem trobar situacions complicades amb això. I just al meu poble, som dels pobles on, que ho fem més tard, perquè, bueno, perquè va ser l'acord aquest i doncs, bueno, l'any que ens ho prohibisquen, aleshores serà quan direm, vale, ho farem per Sant Joan i ens estalviarem part del risc d'incendi.
però és aquest, el risc que hi ha és aquest. Què passarà l'any que digui no, és que està molt pelut i l'any passat hi va haver un foc ocasionat per unes falles i aquest any pues, no es donaran aquests permisos. Inventeu-vos una cosa simbòlica sobre asfalt o al camp de futbol o feu el que vulgueu, però no baixareu de la muntanya. I això sí que us posaria els ajuntaments amb un compromís, perquè sou els que ho podeu demanar. Els particulars no podem demanar un permís nocturn a l'estiu per fer foc, un foc lúdic. Aleshores, jo penso que aquest és el risc principal. Jo no penso que es pugui prohibir per cap altra, raó. En sentit simbòlic, també. Que també ho deia en sentit simbòlic, no? Sí. Sí, no, bueno, és una cosa que em va fer molta gràcia. Sí que se podrà fer un acte simbòlic, però les falles ja són un acte simbòlic en si mateix, sempre, no? Però bé. Molt bé, doncs, per anar acabant, deixem una mica, doncs, si hi ha preguntes o intervencions doncs, del públic. La pregunta bàsica és què hem après, no?, d'aquest moment i com poden canviar o que les festes en el futur arran del que hem viscut en aquest temps tan particular que hem passat. No sé si hi ha alguna pregunta, Sofia, i allà darrere també no recordo el... Caroline. Sofia i Caroline han demanat. Oui, un témoignage court. Sí, perdona, un testimoni curt. En aquest debat, però se'm podria dir les virtuts de la prohibició, les virtuts de la pandèmia. Dues paraules només pel que fa a l'experiència que hem tingut a Bausen per a la nostra associació. Nosaltres hem reactivat les festes del foc en plena pandèmia amb algunes idees, però no sé com explicar-ho, investint de simbolisme les festes del foc. Hem volgut reactivar les festes del foc en aquest moment precís de la pandèmia. Perquè per nosaltres era el símbol de sortir. Perquè per nosaltres era un símbol de del que era sortir d'aquesta pandèmia i portats per aquestes idees de purificació de les festes del foc. I amb això podríem animar cap al futur i tot dient cal reactivar aquestes festes del foc per anar cap al futur i per sortir d'aquesta pandèmia. I d'aquesta manera hem pogut tenir el testimoni de la persona més gran del poble, perquè cal saber que les festes del foc s'han reactivat aquest any, però s'han celebrat aquest any després de molts anys sense festes, vora 80 anys sense celebracions. I la persona més gran, que té 92-93 anys, en Juan, encara és viu i és ell qui ens va explicar justament aquestes festes del foc amb els seus records d'infantesa. I amb ell i a la seva generació és a qui vam dir això va per tu, hem de passar aquesta pandèmia i tu podràs encendre les festes del foc. Així és que era com uns símbols creuats entre les ganes de sortir de la pandèmia i el desig de sortir no només les joves generacions, sinó tot el poble unit per veure les festes del foc com per donar-nos ànims per al futur. És una cosa molt recent, però mirem cap endavant. Gràcies, Caroline.
Sí, jo volia comentar que al Pallars, que les festes són ja molt massificades, la Pobla, sobretot les, que, les més antigues, eh? Isil, Alins, la Pobla, el sentiment, i parlo en nom una mica del Pallars, demà estaran aquí, tota la gent està viatjant ara, ja venim cap aquí, el sentiment és contradictori. Per un costat estic totalment d'acord amb el que diuen Sònia i el que està dient Roberto, és a dir, el fet de no tenir una administració a sobre ens permet una llibertat que potser d'una altra manera no teníem. Però quan això s'arriba amb uns números màxims, com estem nosaltres, això implica una quantitat, un esforç amb recursos humans que no tenim, i que és organitzar la seguretat, organitzar ambulància, organitzar vàters químics, organitzar el pàrquing, organitzar... És a dir, que durant un parell de mesos tot el poble, perquè som 40 a Isil o a Lins deuen ser 50 o 60, estem dedicats exclusivament, tothom traient temps d'un pot i de la manera que pot, perquè tot això funcioni. Llavors, fa uns mesos, abans de que canviés el govern, amb la consellera anterior de Cultura, que va venir un dia al Pallars i ens va convidar als fallaires a parlar amb ella, la demanda que es va fer al Departament de Cultura és suport. Suport en el sentit, per exemple, de recursos humans, de dedicar una persona que ens fes totes les gestions amb els Mossos, amb interior, pels Mossos d'Esquadra i la seguretat, amb carreteres, per si hem de tallar una carretera, amb els consegüents permisos de foc. És a dir, que totes aquestes tasques administratives amb ajuntaments petits que no hi ha personal i que no podem, i que l'associació de fallaires s'està dedicant a unes altres coses, que hi hagués suport, més sabent que hi ha moltes manifestacions culturals arreu de Catalunya, per exemple, ja em poso jo com que parlava amb la consellera, que sí que reben uns diners i que això, que és una festa patrimonial i declarada patrimoni immaterial de la UNESCO, no tenim suport. Jo no demano un suport d'intervenció, ni els pobles del Pallars demanem. Ara sí que demanem que no tinguem que anar poble per poble a suplicar interior que els Mossos d'Esquadra ens controlin el tall de carretera quan al poble no hi cap més gent. I llavors, dic perquè aquestes coses sí que ens han de... Jo crec que aquestes coses, la manera també d'avançar és que anem tots plegats, no? I que a través d'una gestora, una coordinadora o aquestes coses, poguéssim tenir personal que se dediqui a fer aquesta gestió administrativa, que són moltes hores de feina i de telèfon i de cartes. I de, Això és el que jo, la reflexió que jo crec que al Pallars sí que m'ha arribat, de dir, posem números clausos? Evidentment, els posem. Per què? Perquè el poble no dona per més. És a dir, quan tu tens tots els prats del poble plens de cotxes, aparcats, i una plaça que hi caben 2.000 persones, que ja n'hi cap moltes, clar, nosaltres tallem la carretera. Perquè és que què farem amb 5.000 persones al poble? Algun any hem arribat quasi a 4.000. És que és totalment inviable. És que si hi ha un petit accident, allí se munta, és a dir, tenim un problema greu de seguretat. Llavors, què vull dir? Necessitem ajuda en aquest aspecte. Necessitem ajuda, però no perquè ens controlin. Per tant, aquest equilibri entre el que deien Roberto i Sònia és delicat. Podem tenir el perill de que si demanem després ens controlin, però també tenim el perill de morir d'èxit i que un dia tinguem un problema greu amb unes falles i que això comporti unes situacions problemàtiques. Deixo aquí la reflexió. Bernat, gràcies. Bernat? Sí, tenia un punt per dir, però amb el que acaba de dir Sofia, des de Catalunya potser que sí, en teniu moltes informacions sobre el que està passant a Menorca, però jo regularment, per motius familiars, que mira el que està fent, és que la illa de Menorca aquest estiu es va posar al punt de les institucions illenques el problema d'estar ofegada.
es van posar de fer veure com a iniciatives des del, no dels ajuntaments, sinó de tot el conjunt de la illa, de comptar la quantitat de cotxes que poden desembarcar a la illa. I suposo que per internet podeu trobar totes aquestes coses que poden ser molt bons exemples per seguir. Abans, perquè demanava el micro, és perquè s'havia parlat de les contradiccions al començament de sobre el Covid i contradiccions que són coses que s'ha de dir. D'on venen les contradiccions? 2020, quan ja es sabia sobre el Covid, no sabia exactament, no hi havia experiències de les autoritats i també del que s'havia de fer exactament, però sabien que hi havia perill, sabien que hi havia distanciacions per fer, totes aquestes coses se sabien. Però a Saint Gaudens, que és capital de Comenge, que té aquests 10.000 i qualcom i aglomeració d'habitants, festes de la música, 23 de juny, la prefecta, senyora, que fa de prefectura, vol dir que és l'autoritat, com ha dit Matiu abans, que és l'autoritat de l'Estat per seguretat, per ordre públic, per totes aquestes coses, aquesta senyora va donar el vistiplau i el molt bé i molta sort a la festa de la música, aquesta festa de la música del senyor Jacques Lang per substituir les festes de la música. Aquestes festes de la música a l'Estat francès, des de quan existeixen, es fan de tot el dia fins a moltes hores de dins de la nit amb la gent que va de gom a gom. Si voleu anar d'un lloc a un altre de Saint Gaudens per les carreres, carreres de la ciutat, i tot, ho trobareu molt difícil. És una cosa que diuen les pressions que tenim nosaltres, deixes caure una agulla, no toca terra. I això estava permès. Dos dies després era el moment de fer totes aquestes festes de pobles i tot, per això, totes aquestes, tipus, per exemple, el poble del senyor Praderes o altres pobles, que prohibit. Tot això prohibit, prohibit, prohibit. Això va caure no com una pluja, sinó com una pedregada sobre la gent. Ara, el temps és passat, els mesos han passat, una cosa que donarà, però potser que està molt bé del costat de la nostra cultura, en sentit general, sinó de la festa especial, és que la gent en aquestes parts de l'Estat francès, altres també que no conec, no tenen cap més confiança en aquestes autoritats. Estan obligats a fer aquestes coses que diuen les autoritats, però la confiança no hi és. I les coses paral·leles i totes aquestes que comencen a aparèixer de per tot arreu. Doncs per dir què passarà, passaran coses que tindran aquest esperit. Llavors, vull dir que la gent, qualsevol que se passi, hi haurà algunes coses. També hi ha unes coses des de quan fem etnologia, antropologia, coneixements del territori i tot, ens oblidem també, com per un reclam a lo que s'ha declarat aquest matí, és que també una part de la nostra població, aquests pobles tan petits, de muntanya, perduts, aïllats, lluny de tot i tot, som salvatges per el sentit d'estar... Jo estic molt content i molt orgullós de tenir aquesta part de salvatge. No som negres, però tinc amics més negres, però en el cor en som de negre. I en Matiu, després d'haver vist això, la fotografia d'aquest matí, d'aquesta classe que era de fora i tot, estava molt agradable aquest dia des d'escola i tot. I després d'aquestes escoles anaven després, el vespre, a anar a cercar per veure si fem fotografies, llocs més fora dels pobles, on que se preparaven, perquè eren els dies d'abans, de juny, si hi havia algun arro, guanys, que se preparaven. I van fer coses que existeixen encara, també, a la França tan moderna i tot, d'aquests pobles que ja tu cerques el mapa. I després, quan tu has trobat el mapa, com se diria aquest vilatge? Entre les ulles altes de quants? El vilatge se diu Vinyaut, comuna de Maubelio. És Vinyaut. Que era dependència d'aquestes zones, Vinyaut. I aquest poble, doncs, vam agafar la carretera, demanar per aquí, per això, d'aquestes carreteres, que després no són carreteres, amb els basers que te rasclen el cotxe d'una banda o d'una altra, al mig una línia d'herba i no saps on que vas. Fins al món existen encara aquests llocs de tres cases.
i com a veure si hi ha algunes coses, uns arbres, si hi havia teulades i tot d'una aquí, al Prat, mira, és aquí, en el Prat. I hi havia quatre o cinc persones que ja ho tenien aixecat, això ja el pal principal, l'arro, i que començaven a vestir això de rams d'avet, amb escales i totes aquestes coses, i vam anar a presentar-se i tot amb cortesia, com se fa a pagès, i aquesta gent ve molt bici, estem fent, estem així, som una família i totes aquestes coses, veure, m'interessava molt més les eines que tenien, que eren molt de tradició i tot, fins al món. I vam explicar també que això dels xiulets, i que havien fet amb els al·lots d'escola i tot, i després se'n voleu i tot, i les van dir, ah, van cridar els nens, i van sortir dues al·lotes, i aquestes al·lotes, ah, bé, que sou aquestos de l'escola. Bé? I aquests llocs, bé, sembla que és una història de fades i coses així, són de veritat. I són més nombrosos que el que pensem, i d'una certa manera jo les considero com un llavor. Passi qualsevol cosa a altres llocs, aquests llocs, aquestes dues al·lotes que anaven a les escoles, però que ven d'aquesta família, d'aquest sistema de vida i tot, que porten valors. Mm-hmm. Estic segur que d'aquí a, havien de tenir 12 o 13 anys, segur que d'aquí a uns 10 anys seran senyores molt fortes, molt orgulloses de lo que són i que estan aquesta gent, aquestes generacions que donaran això, el coratge, donaran... I si els altres fallen una mica, vinga, anem-hi. Perquè també amb aquests nens d'aquí... I en Tixan, aquesta sí. Foto que era, estava així, amb els nens i tot. I jo vaig acompanyar aquests amb els carcolls, els cornis i totes aquestes coses. Tenia quan he vist que ensenyaven, després vaig pujar amb ells a dalt, i seure aquí a l'herba amb sis o set que eren els nens així, i després fer tots els renou que calia tradicionalment i tot, i després quan ja cremava més, entre ells, que havien vist alguns d'aquests de bauzets que havien fet, acaba. Ja que havien vist els altres cremar i tot, i entre ells se donaven impressions i tenien la seva imaginació, mira, aquestes flames tenen forma de so, aquestes, i me demandaven si ells l'any que ve podrien fer les mateixes coses. Penso que és així que puc acabar, no? Sí, doncs l'any que ve volem gràcies. Fer. Molt bé, doncs gràcies. Bé, portem, crec que he sumat aquí 22 hores del Simpòsium Rècords en què jo he assistit, més hores, no? I per tant, el cansament ja arriba, però abans, encara que només sigui 30 segons, cadascú, doncs, si voleu tancar, no?, per dir alguna reflexió final. Comencem doncs pel que estava en línia. I perdona, Roberto, no te l'he dit, pues hablar o xerrar en aragonès, no? Patrimonio importante, no? L'entendemos bé. Bueno, yo ayer sí que me animaba a hablar un poco en... Ahir sí que m'animava una mica a parlar una miqueta en català després d'unes hores d'immersió, però... Em costa. Sí, que me resulta más fácil hablar en aragonés, esto sí, que es mi lengua de casa, porque aquí tampoco tenemos este servicio de una lengua tan minoritaria y tan carente de la oficialidad que precisaría, que li caldria. Gràcies. La reflexió, com que tinc la paraula, penso que el que ens ha dit ja ens invita a fer aquestes reflexions, a que cal prendre les mesures que calgui perquè a partir d'ara puguem seguir amb la festa tal com es feia i que mantingui aquestes traces de falla. Això és el que interessa a la població local. Després penso que s'han de trobar aquests equilibris, és una qüestió d'equilibris, s'han de trobar tots els equilibris possibles. L'equilibri entre salut individual, com el que es plantejava ara, però també cal pensar en la salut col·lectiva, en la salut de la comunitat i de la festa. I també penso que aquest és el principal repte que tenim per davant després d'aquests temps de pandèmia. Gràcies. Bé, jo com a reflexió primer, donar les gràcies per haver-me convidat amb aquesta taula redona per compartir amb altres. Llàstima que sigui a distància. Això també us ensenya la pandèmia.
i dir que per part meva, des de el lloc que ocupo, lluitaré perquè no es perdin, una mica fent el títol que podran posar Xavi, perquè no mos les tornen a prohibir de cap de les maneres, no? Ja sigui per incendis o per pandèmies, procurarem que això no passi. I res més, només puc dir el que diem aquí, que foc al faro. Foc al faro. Molt bé, Matier. Dues coses hem d'acabar. Bernat ho ha dit tot. Darrer exemple, parlàvem de neutralització, una cosa que era important a dir que no ho hem dit. En nostre costat, la qüestió de la turistificació no se posa tant més que avui un exemple interessant que a veure això que deia, que la municipalitat de Banyeres de Lluçon, que ens havíem posat, Bernat, i jo en contacte amb la Nauero municipalitat de Banyeres de Lluçon, que havíem vist el que ensenyava Matilde Auger de tot el costat ultrafolcloritzat de Banyeres de Lluçon, completament desconnectat de la resta, ens han dit aquesta gent de la cultura de la comuna de Banyeres abans que comença la pandèmia, que de voler tornar a gasconitzar la resta de Tuic a Banyeres. Veurem si serà seguit de fet o no, encara que hi ha autocausa. Si no, com ha explicat Bernat en conclusió, en aquest comenge salvatge més que salvat, és un esperit que trobàvem la Junta i la fe a tau. I moltes gràcies a tota l'assistència per avui. Invitat el seu comenges. Gràcies. Deixats. Jo em quedava una petita bomba de mà que m'acabo de donar compte. Ho sento, no us la podrem discutir, però us la podem portar d'aquí fins al pròxim simposi o discutir-la demà a la trobada, que sí, jo penso que és el lloc on prendre decisions de fallaires. La trobada de fallaires no per un simposi on estem aquí per analitzar i suggerir i demés. És que la prohibició, a part de per risc d'incendi, i potser és estar més possible, com parlàvem dinant, pot arribar per falta d'assegurança. Si no teniu una assegurança que us cobreixi de cents de mils d'euros, doncs és possible que no ho puguem fer algun dia, perquè bueno, algú se pot trencar l'esquena baixant falles i tot això ja quasi ha passat a molts puestos. Aleshores, se pot cremar un paller d'un poble. Va. I aquesta és un risc serio al món que estem. Sí. Comporta coses, però sempre és els castellers, no? Han hagut d'organitzar molt, doncs, per tema d'assegurances, doncs, que és, evidentment és una qüestió. Aquí és l'ajut d'un departament que la contractes comunament, seria... Bé, doncs demà podeu continuar parlant. Gràcies a tots per haver aguantat estoicament fins al final. La festa, com hem vist, en un sentit antropològic, té un sentit de cohesió social, però a l'hora de contestació social, una mica de revolta, i la gestió és un tema sempre complicat, no? I llavors doncs, hem vist aquí doncs, totes les coses que aprenem d'aquest doncs, període de Covid, no? De continuïtat clara. Malgrat tot, doncs, la festa ha continuat d'alguna manera el període de Covid i continuarà, no?, amb totes les prohibicions que tu deies i tots els elements doncs, que continuarà. Gràcies a tothom. Adiós, Roberto. Adéu, Sònia. Deixats, adéu a tothom. I ara doncs, ja pertoca arribar doncs, a les conclusions finals del simpòsium. Dolors Clotet. Moltes gràcies. Apareix una dona amb ulleres i mascareta negra i presenta. Es diu Dolors Clotet. Bé, sí. Dolors Clotet, puja al faristol per presentar les conclusions. Hem arribat al final d'aquest simpòsim, que ha tingut un format híbrid, presencial i online. Han estat unes jornades tenses, amb un ampli ventall de temes que s'han exposat i debatut. Aquesta cita internacional ha comptat amb la participació d'una vuitantena d'experts sobre les festes del foc als Pirineus. Ha estat una mostra que les muntanyes no separen, al contrari, uneixen i creen vincles, ponts culturals, nexes de pertinença a la comunitat. S'han escoltat 16 comunicacions, celebrat 4 taules rodones, pronunciat 5 ponències al llarg de 22 hores, com ens ha recordat el professor Roger, a cura d'experts internacionals. Les diferents intervencions, però, han tingut un comú denominador. L'estima dels pobles pel seu patrimoni material. Les festes del foc formen part d'una determinada manera de ser i de viure al Pirineu.
com part del llegat identitari d'aquest territori. A la meva dreta tenim l'alcalde de Sant Julià de Cerdanyola, Agustí Elias, la professora Sofia Isús i l'alcalde de Bagà, Joan Onya. Seran ells els encarregats de posar el punt final. Només em queda recordar-vos, però, que tenim la cirereta del simposi, que serà a les 10 de la nit al pavelló d'esports de Bagà, a càrrec del Ballet Contemporani de Catalunya, el foc dels solsticis als Pirineus, l'espectacle que podrem veure. Recordar també que al canal de YouTube del Departament de Cultura es podran veure, sentir i escoltar totes les ponències, vídeos, que potser alguns no s'han pogut veure, els podreu recuperar d'allà, així com també un vídeo de la baixada de la FIAFAI de l'any 2001, un dels pocs anys en què va nevar, i que és una cosa singular que us recomanem que gaudiu. Res més, us deixo amb la cloenda de les persones que m'acompanyen. Moltes gràcies per haver vingut i bona nit. Veient la cara de cansats i de cansades, anirem ràpids, perquè ja, com ha contat el Xavier Roger, portem moltes hores aquí i molt intenses. Bé, jo el que vull fer, bàsicament, ja veieu que estic molt ben acompanyada, per tant, jo el que faré és passar aviat paraules als del meu costat. A veure, agrair a totes les persones que heu estat en aquest projecte. Primer, agrair per la diversitat de llengües, de maneres de veure, de maneres de fer i que hem pogut compartir. D'acord? Si ho hagués de resumir en paraules aquest simposi, jo diria comunitat pirinenca, ha sortit diverses vegades, i l'altra paraula clau seria unitat en la diversitat. Diversitat de falles, diversitat de persones, diversitat de cultures, diversitat d'organitzacions, però que ens entenem en un punt comú, que és el foc i el solstici. I aquesta és la nostra essència. Llavors, per als agraïments, perdoneu si me deixo algú, ho he escrit perquè no me voldria deixar ningú, però us els agraïments. En primer lloc, els dos consistoris, per la seva gran disponibilitat, Cerdanyola, Bagà, que ens han acollit sabent que sent ajuntaments petits, això vol dir que han implicat tot el personal disponible, a tots nivells, els regidors, el personal que tenen funcionari, el que passava per allí. Tothom hi ha posat el coll i, com veieu, ha estat una organització perfecta. En aquest cas, també, dins d'aquest grup organitzatiu, li hem d'agrair al Xavier Pedrals, que és el que ha fet una miqueta d'ànima i el que ha estat pendent de tot moment. Xavier, aquesta nit, bueno, aquesta nit no, demà a la nit podràs descansar tranquil, que demà encara ens queda la trobada de Fallaires. Recordar això, tots els que vulgueu demà, tenim la trobada de Fallaires, matí a Cerdanyola, dinar i tarda aquí a Bagà, d'acord? A nivell organitzatiu, jo vull agrair d'una manera especial dins del Prometeus, perquè aquí jo estic parlant com a la cap de fila del Prometeus, dins del Prometeus agrair el Departament de Cultura, és soci amb nosaltres dintre del Prometeus, el responsable i l'encarregat d'organitzar aquest simposi, i us asseguro que fa mesos que hi estan treballant, intensament. Hi ha molt equip, però jo vull destacar les dues persones que se n'han portat el gruix fort de la feina i desitjar-los que puguin descansar, que són el Pol Fabregat i l'Oriol Cendra, que són els que se n'han portat la grossa. Gràcies per tot el que heu treballat. També dintre de l'organització... També dins d'aquesta organització, a l'empresa que ens ha fet tot el tractament tecnològic en streaming i també la traducció, que ja ho veieu que ha funcionat perfectament. Per tant, també els hi agraïm. A
la Dolors Clotet, que ens ha fet de moderadora, i amb aquesta amabilitat i saber fer... Amb aquesta amabilitat i saber fer, ens ha conduït i ens ha fet acomplir els horaris, que està molt bé. També els que hi han posat música, l'Esbart Dansaire, que ahir ens va posar la música, i el Ballet Contemporani, que ens li posa avui. A nivell científic, com que estem en un simposi que té un cert caire científic, els comitès científics, dic comitès perquè hi havia el comitè científic general i després els que han muntat les taules redones amb la preparació, buscar els ponents, animar la gent a que presentés comunicacions, llegir i validar les comunicacions, o sigui que a totes les persones que hi han treballat aquí al darrere, també agrair-los. I, evidentment, no podem deixar d'agrair jo, en el primer lloc, a l'organització interna a casa meva, que és la càtedra, i llavors aquí hi havia el Marc Ballester, l'Anna Soler, que no ha estat aquí, però ha estat al darrere, a l'Aris Fernández i a la Marcela Andreu, que han estat portant la comunicació. I no podia faltar... I, evidentment, a vosaltres. El públic, sense públic, no hi hauria simposi. Hi ha un públic virtual que ens ha anat seguint estones i hores quan ha pogut i un públic presencial que heu sigut aquí permanents a la sala i que heu tingut la paciència d'escoltar tot el que hem anat dient i d'aguantar aquí tantes i tantes hores que hem anat fent. Per tant, moltes gràcies a tots i passo la paraula a l'alcalde de Cerdanyola. Hola, bon vespre a tothom. Jo només volia agrair a tots els assistents i també que s'hagi triat per fer aquest simposi a les falles més orientals, que se la feia falla. I, bueno, simplement per dir-vos adéu i estar agraït, només volia fer un comentari en què tant les falles, els aros i les alles, es diuen? Alles? Perquè per endons millor no dir-ho, no? Això ho dius. Són llum i són foc. I la llum ens il·lumina perquè puguem veure el camí de nit. I el foc de vegades serveix per cremar totes les coses dolentes i que ens porten entrebancs, siguin prefectes o sigui jo què sé, qualsevol cosa, no? Per tant, el foc que cremi lo dolent i la llum que ens il·lumini i perquè no ens supeguem amb les pedres del camí. Moltes gràcies per haver vingut aquí. Bé, aquesta intervenció és la que estàvem esperant, la meva. No pel que hagi de dir jo, sinó perquè és l'última i tanquem moltes hores de simpòsim. La Sofia ha fet molts agraïments, l'Agustí ha tingut unes paraules molt maques, comparteixo totalment el que han dit, i només hi ha, per acabar, un últim agraïment. L'altre dia la Sofia ens explicava que de petita portava la vaca a pasturar. Jo de petit anava amb el padrí, anava amb els prats, i fèiem pallers. Quan jo era petit no teníem embaladores. Es posava un pal de paller i la palla es anava posant al voltant d'aquest pal de paller. Crec que tots compartireu que la Sofia no és l'únic, però és un bon pal de paller per tot el món fallaire. Moltes gràcies, Sofia. Apareix una pantalla amb logotips. Sota les lletres organitza el logotip Prometeus. Sota les lletres amb el suport de els logotips d'Interreg Poctefa i la Unió Europea. Sota les lletres de socis, el logotip de la Universitat de Lleida, la Universitat de Barcelona, la Universitat de Perpinyà, el CIRDOC, el Govern d'Andorra, la Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura, el Consell General d'Aran i la Diputació de Lleida. Sota les lletres amb la col·laboració de el logotip de l'Ajuntament de Bagà, Sant Julià de Cerdanyola, el Consell Comarcal del Berguedà i el Ballet Contemporani de Catalunya.